Aquest episodi està sortint un 13 de maig, dia posterior a les eleccions generals a Catalunya. No sabem si haurà entrat Aliança Catalana, no sabem si el PSC tindrà una hegemonia i farà un hard rock a tota la costa. No sé però Salvador Illa segur que ha guanyat. Què creieu que haurà passat? Segur que ha guanyat. No sabem si suma, però guanyarà segur. Creieu que a hores d'ara... Sí, clar, és veritat, potser repetirem eleccions, però... El nostre Messies Puigdemont no crec que... Jo crec que està entrant Puigdemont amb un tanc per Prats de Molló, ara mateix. Podria tornar i podria fer com, en plan, la última opció, no? En plan, a la Valquíria. Fa com un home run fins al Parlament i potser allà diu, salve'ns. Qui sap? Ho sabrem diumenge en un film. Gent que està al futur, no sé si estareu empresonats o estareu, gaudint d'una majoria independentista que no passarà, o si passarà serà gràcies a gent que odia els marroquins. En tot cas, el que sí que podeu tenir certesa és que encara podeu anar a fer un tomb per la Rabassada. Des de nou bares per tots els països catalans, això és la Rabassada. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Benvinguts, amics i amigues, a La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesan, l'Oriol Lapere, l'Iñaki Sola, tres nois de nou barris que per molt cops desitjarien ser valencians i no catalans. Per què, us preguntareu? Doncs perquè són més simpàtics, són més propers, però sobretot, perquè et passen una farla que ho flipes. Ho dius per tu, Iñaki? No voy a decir ningún comentario al respecte. No portem ni un minut i ja fem una conya de fam. Home, aviam... Estimats oients del Sud, avui tenim bones notícies per vosaltres. Després de 29 programes de Rabassada mirant-nos al malic, ja tocava, perquè per fi, nois, per fi dediquem aquesta hora i mitja o dues, o el que diria el programa, a parlar sobre el País Valencià, més concretament sobre la pitjor gentola que conviu amb els nostres germans del Sud, els blaveros. Aquella gent que diu defensar el valencià enfront dels atacs del pancatalanisme, però misteriosament sempre parla en castellà. Per què diuen que el català i el valencià no són la mateixa llengua? Quan van sorgir els blaveros? Fem alguna cosa malament a Catalunya perquè tants valencians ens odiïn? A tot això i molt més respondrem avui amb l'ajuda de la nostra flamant convidada, vinguda directament des de Godella, al Sant Cugat del Vallès de l'Horta de València. Opa. Benvinguda a la Rabassada, Nerea Sanfe. Estàs on falla avui? Hola! Estic molt en falla i no estic d'acord en lo del Sant Cugat, però sí, perquè realment en Godella hi ha molts pijos, però jo no soc pija, que quede... No, això ja ho veiem, però jo vaig fer un Google Maps ràpid i vaig veure moltes residències, molta zona residencial, molta mansió, és i dic impossible viure a Godella, o sigui, una persona jove de mitjana edat i amb un sou bàsic no pot llogar-se un pis a Godella, per això jo no puc viure a Godella i visc al poble del costat, a Burjassot. Burjassot, que és com el Godella de pobres, no? Però Sí, Cerdanyola del Vallès. És que estan enganxats, seria Rubí, no? Clar, és que és com estar al costat de València, no? Sí, Burjassot està com a 10 quilòmetres de València. I estan enganxats amb Godella, comparteixen. Sí, o sigui, d'un carrer a l'altre... Tu tens un carrer, Home. un peu en Godella i un peu en Burjassot. Jo crec que, o sigui, amb tants governs del PP ja no queda sol que no sigui urbanitzable al País Exacte. Valencià. He de dir que a Godella governa el PP amb Vox, ojo, cuidado, i en Burjassot el PSOE. Pues, chico, algo es algo. El mal menor. Avui l'Iñaki ens explicarà els plans del ministre torero de Cultura de la Generalitat Valenciana, el Marc ens portarà de nou a la ruta del Bacalao i jo mateix us faré una dissecció del perfil d'un blavero regionalista perquè els podeu evitar pel carrer, que al final sempre val més anar amb comptes. La Pokédex dels blaveros. Sí. Bueno, molts estan boomers, però aneu en compte perquè segueixen per allà, acampant per València. En tot cas, per la gent que no ho sàpiga, som La Rabassada, un podcast autogestionat de quilòmetre zero i sense additius. Exactament el contrari que una ampolla d'orxata del Mercadona. També som un podcast produït des del nou casal de joves de la prosperitat, un casal que s'ha trigat 11 anys a construir i al qual encara li falta per instal·lar l'internet i treure-li les valles, però no ens queixem, perquè si fóssim a València, el casal de joves del nostre barri trigaria 11 dècades a ser construït, ens obligarien de fer el programa en castellà i hauríem de pagar un abonament mensual de 7,99 euros per entrar-hi. Mare meva, els prejudicis, mare. El que és gratis, però saps que és gratis, Uri? És seguir-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a Apple Podcast i a YouTube també, en Coliros HD. I no us oblideu de subscriure-us, de puntuar-nos a Spotify i d'activar la campaneta a YouTube per assabentar-vos de quan publiquem un nou programa. I si escolteu aquest programa just quan ha sortit, recordeu que podeu venir-nos a veure en rigorós directe el dijous 16 de maig a les 4 de la tarda a la plaça Gutenberg, a la festa major de la UPF, on el campus d'excel·lència, on farem un especial post-eleccions catalanes. I l'endemà, també el divendres 17 de maig a les 7:30, al casal Antoni Sala i Pont a Badalona, on farem el mateix però amb la guionista de la competència Noela Caranets. I per tant, si algú vol veure el programa repetit, que vingui. La Rabassada World Tour. Tio. La Rabassada 2 cops, que mai en tenim prou. En tot cas, som-hi amb el programa d'avui i com va dir el famós filàntrop Joan Fuster,
Tota política que no fem nosaltres és igual si la fem nosaltres perquè ens atumben al Constitucional, o sigui que al final la solució és agarrar l'ampolla de Casalla, un encenedor i un mocador i fer el que m'agrada anomenar una cremà clandestina. Hora da fé tom. Capítulo número 30. València i els blaveros. Corria l'any 1229 quan Jaume I, el sobirà de la corona d'Aragó, va conquerir Mallorca, aleshores dominada pels musulmans. A partir del 1230, quan el rei ja dominava l'illa, va començar a repoblar-la amb gent vinguda sobretot de Girona, però també d'Osona, el Rosselló i Barcelona. Menys d'una dècada més tard, l'any 1238, les tropes de Jaume I entraven a la ciutat de València, una conquesta que es va allargar pel sud fins l'any 1300, quan les fronteres del regne de València arribarien a ser més o menys com les coneixem ara. Si a Mallorca el repoblament va vindre principalment de la Catalunya Vella, en el cas de València va provenir de la Catalunya Nova, fonamentalment de Lleida i també d'Aragó. Per què la Rebassada s'ha convertit de cop i volta en un podcast avorrit de divulgació històrica, us heu de preguntar? Molt fàcil, perquè aquests repobladors catalans parlaven una llengua, que és el català, que també es parla a les Balears i eren part del País Valencià arran d'aquest procés històric de repoblament. Per tant, no només ho diuen els filòlegs que català i valencià són el mateix, sinó que obrint una mica els llibres d'història també ho podem comprovar. Sí, però el problema és que s'ha de saber llegir, no? Bueno, clar, això ja, jo aquí no puc entrar-hi. No puc entrar-hi, però, per exemple, no, els dialectes de València són més similars al lleidatà i els de les Balears més similars al de l'Empordà, que salaven, feien l'article salat. Vull dir Fins que als punts que els confonen. Total. Exacte. A mi em diuen que si soc de Lleida o moltes vegades de Tarragona. No, et diuen que ets de Lleida. Lleida. Terres de l'Ebre, clar. Però ojo amb Lleida, que jo sabeu que sóc fidel defensora de Lleida. Molt bé. Vale? Nosaltres també, La i de l'equip Lleida enfront, de tots els que sou del Sant Andreu i aquests equips. Es pot simpatitzar amb els dos, que els dos són equips antifeixistes. Vinga. Tio. En fi, no sé en quin moment... Vaya fill de puta. Sí. Jo crec que l'entesa que podem tenir aquí els quatre és que el pitjor accent és el de Barcelona, per això ho parlem. Sí. Exacte. Bueno, el de Barcelona actual. Jo només dic això. És veritat. Com us hem dit al principi, avui parlem dels blaveros. Qui són els blaveros? Doncs resumidament són la dreta regionalista i espanyolista del País Valencià. Tenen com a principal argument precisament això, la negació de la unitat de la llengua, i a més fomenten l'espantall d'un suposat imperialisme catalanista que voldria acabar amb les particularitats de València. Són aquesta gent que es posa en polsareta de bandera d'Espanya, que parlen de la terreta i de la supremacia de la paella, però l'única frase que ens hi van en valencià és la de no mos fareu catalans. Curiosament, però, aquesta dreta, que s'autodefineix com a defensora dels valencians, no té cap problema amb ser un satèl·lit de Madrid. I per què reben el nom de blaveros, es deu preguntar als nostres oients? Doncs per la franja blava de la bandera oficial segons l'Estatut dels Valencians, que de fet no havia estat mai la senyera tradicional de tot el territori i tampoc la van votar els valencians, va venir imposada des de Madrid. Bueno, como el español, ¿no? El idioma que nos dimos entre todos. Nerea, tu tens algun amic blavero? Diria que amic no, o amiga no, però conegut i coneguda sí. Penseu que al meu poble ara mateix governa el PP i al meu poble som 13.000 habitants i de 13.000 jo em puc conèixer a 6.000. D'aixòs 6.000 algú haurà votat al PP. Home. Saps el que te vull dir? No? Per Fent estadística. per estadística. Sí, conec a gent blavera i em porta bé amb gent blavera. El que passa és que a mi el que no m'agrada és la gent blavera que no es deixa que no et deixa parlar amb ella. Jo parlo amb gent blavera i discutisc, tot la teva opinió, la meua, però la gent que diu no, això és aixina perquè sí, perquè tal, el que has dit, no? La bandera. En l'Ajuntament de València està la bandera original, la quatribarrada, i jo crec que ara mateix no he entrat a l'Ajuntament, fa 2 anys que no entra a l'Ajuntament, perquè abans era un lloc obert al món, Més ara accessible. espero que sí, també, però és una quatribarrada. Jo crec que ara a l'alcaldessa de la nostra ciutat li sangraran. Cada cop que la vegin. Cada cop que la vegi dirà... Dirà, pan catalanista! Clar. Que s'ho emporti. I és molt habitual la ideologia blavera? No dic només a València ciutat, sinó també als pobles al voltant. Jo crec que és una ideologia antiga, perquè realment el blaverisme, com tu has explicat, ve de lluny. El que passa és que actualment, sobretot les noves generacions, estan agafant una força a mi aquest blaverisme que a mi sincerament me fa por. És de, xica, informa't un poc. Moltes vegades és desinformació i no saber llegir, o no saber informar-se o que t'informen d'una manera equivocada. Obris els llibres d'història i podem veure com ha sigut la història del nostre país. Perdona? O sigui, no me vingues en milongues. Aleshores, sí, hi ha molt de blaverisme. El que passa és que també hi ha una vessant de molta gent que durant molts anys està lluitant contra aquest blaverisme i que, tot i que no ho parega, encara estan i estem. Molt bé.
Un aplaudiment, sisplau, pels germans valencians. És de veres. És que li foteu bastant de valor, sobretot amb el que heu d'enfrontar-vos, que és com tot l'espanyolisme i tot el madridisme cèntric. Marc, el mateix valor que haurem de tindre nosaltres dintre d'una setmana quan guanyi Salvador Illa a Catalunya. Ens queda poquet perquè ens separin en pobles castellanoparlants i catalanoparlants com fan allà. Hi havia molta gent que deia que Illa era, el PSC d'aquí era una mica com el PP de les Balears. Clar. Que podríem... Hauran d'inventar el tema... Bueno, potser els blaveros aquí són els rojeros, però bueno. Un altre tema. Com ja hem dit, el pal de paller d'aquesta ideologia és el secessionisme lingüístic. Els blaveros, per tant, defensen que el valencià i el català no són la mateixa llengua. Per defensar això, tenen les seves pròpies associacions, com l'Orratpenat o la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que va elaborar unes normes ortogràfiques inventades l'any 79, les normes del Puig, que es distanciaven del consens acadèmic i de la normativa oficial. Aquestes associacions, per cert, van estar subvencionades, ajudades i premiades per diversos governs valencians, malgrat els seus criteris científics. Tu saps escriure en aquestes normes, Nerea? Les coneixes? Mira, fan riure, Mira, fan riure i plorar alhora, però ara no m'ha vist plorar, la veritat. Sabeu per què jo conec l'Orratpenat i les normes del Puig? Perquè jo tenia una mestra d'anglès en batxillerat, per cert, l'anglès se me donava fatal, i clar, a tota la classe se'ns donava fatal i érem tots amics, entonces quan no volíem parlar d'anglès parlaven de blaverisme perquè esta professora era una fatxa de manual i aleshores ella era membre de l'Orratpenat i mos explicava el valencià, mos explicava que, bueno, mos dia les normes. Jo sincerament sóc un poc com Dori, la de Nemo, que se m'olvida tot, aleshores per sort i les coses se m'olviden, però jo vaig conèixer ahir aquesta associació de l'Orratpenat i vaig dir, què collons és això, tio? Normal que no sapigués les normes, perquè ara us explicaré per què, perquè les canvien. Ah, vale. O sigui, van canviant les van canviant. Van afegint com noves coses que ens diferencien una miqueta més de català, no? La paradoxa és que tampoc es van posar d'acord entre els blaveros i els hi van sorgir secessionistes lingüístics dins de les seves pròpies normes. De fet, perquè veieu una mica de quin pal va, en només 24 anys van canviar la normativa dels accents fins a 3 cops. O sigui, és com l'esquerra de les llengües. Sí. Primer es van inventar una normativa i com que hi va haver polèmica, 2 anys després van optar directament per eliminar els accents de la normativa. Clar que sí. Durant 22 anys no hi va haver accents a aquesta pseudoortografia valenciana que defensaven els blaveros i ojo amb la justificació. Com que els suposats pancatalanistes van criticar les primeres normes, van haver d'eliminar els accents per distanciar-se encara més del català. O sigui que també era culpa dels catalans, com tot. Jo diria que acabaran per inventar-se una consonant nova. Sí. Una C amb un altre palito. Escriuen amb la CH, per exemple. És veritat. I pel que fa als accents, després de 20 anys sense accents, sense saber si les paraules eren planes o agudes i si les vocals eren obertes o tancades quan llegien, perquè no ho podien saber, van veure que potser els accents sí que eren útils i els van recuperar. Però molts dels blaveros ultras no van acceptar aquesta nova normativa perquè la consideraven catalanista, perquè tenia accents. Home, clar, és que... Per tant, tenim blaveros que encara ni s'aclareixen de com s'escriu el valencià i accentuen com volen, però això tampoc és gaire problema perquè, evidentment, els blaveros sempre parlen i escriuen en castellà. Per què us explico tot això? És només un exemple més del criteri científic que té aquesta gent amb la llengua. Al seu costat, els terraplanistes semblen gent bastant formada i pels blaveros, algú de Vinaròs i algú d'Alcanar, que parla literalment igual i comparteixen el mateix dialecte, parlen llengües diferents. Aquest és un fenomen que trobem en altres zones de domini lingüístic, per exemple, a la Franja, molts diuen que no parlen català i parlen un xapurriau, que diuen, i a les Balears també hi ha un reducte de secessionistes lingüístics que ara mateix Vox està esperonant amb la Reial Academy de la Llengua Balear. Tant ha fet el català perquè l'odin tant a aquests puestos? No, o sigui... És el que fa trontollar una mica. És que és això, ve tot com de penya de Madrid, que diu en plan de no, el teu regionalisme està malament, tu hauries de sentir això. I el pitjor és que hi ha gent autòctona com que compra el missatge, no? Clar, aquest és el problema. És que jo ho veig tan fàcil, vull dir, tot és català i després en cada país, en cada zona, en cada lloc, parlem un tipus de català diferent. El meu és valencià i és preciós i jo el defense. I li hem de dir valencià. I li hem de dir valencià, per suposar que sí, perquè jo parlo valencià, però està dins del català. I és que és algo que jo crec que aquesta gent directament no vol veure. O sigui, és el que tu has dit, no? Esta penya no ha obert un llibre quasi en sa vida, o els que han obert no eren els llibres adequats per a fer-ho. O tenen males intencions. És que el que no entenc és com històricament no miren més enllà. És com que, no sé, no ho entenc. Mira, per conèixer més que són els blaveros i com i quan van sorgir, avui tenim una aparició sorpresa estel·lar a la Rabassada que ve des del sud. Uau! Bon dia, arrabassaders, com esteu? Soc Cristian, del comando El Dolcet pel Cafè, el podcast més mamarratxo del País Valencià. I a veure, vos enviem este àudio perquè ens heu demanat que vos expliquem a Gina per damunt què és el blaverisme, què són els blavers. Pues bé, els blavers ve de blau i fins així la meva aportació. T'imagines? No. A veure, els blavers, per entendre què són els blavers, hem d'anar fins a la transició. Mort Franco, els valencians comencem a debatre el nostre estatut d'autonomia, és a dir, havíem de decidir què seríem de majors.
i això comportava decidir coses com es batejaríem, quin nom volíem per al nostre territori o quins serien els nostres símbols. I ahir precisament naixen els blavers, perquè havien de decidir quina seria la nostra bandera. I aquest aspecte confrontava molt a l'esquerra i a la dreta, perquè per una banda l'esquerra volia mantindre la quatribarrada, no? Que era la històrica del nostre regne, però això era molt català per a la dreta, i volien que la nova bandera del País Valencià fora la senyera amb la franja blava, la que fins al moment era la bandera de la ciutat de València. Què passa? Van estar ahí mesos que sí, que no, ni pa tu ni pa mi. Al final, què va passar? Que l'esquerra va cedir i va dir, vale, chico, la raó pa tu, ens quedem la senyera amb la franja blava a condició que tu ens acceptes que el nostre nom serà País Valencià. Es va votar i tant dretes com esquerres van estar a favor de que el nostre nom seria País Valencià i que la bandera seria la senyera. Spoiler, arriba el nostre esborrany d'estatut a Madrid i en Madrid diuen, ¿cómo que País Valenciano? Esto es muy indepe. I es van inventar la tonteria esta de Comunitat Valenciana. Per tant, a l'esquerra doblement humiliada, perquè no va poder triar ni la seva bandera i el nom que havia aconseguit tampoc ens el van respetar. Madrid tocant les pilotes com sempre. Blaverisme polític no haguera pogut existir sense la col·laboració dels mitjans del règim, val? Una menció especial a el periòdic Las Provincias, que tenia una hooligan com a directora, que era María Consuelo Reina, que feia articles demoledors cap als principals líders de l'esquerra, i això pues, traspassava, diguem, a la societat, no? El blaverisme, sense exagerar, es va convertir en una espècie de moviment pseudoterrorista, o sense el pseudo. Així es va atemptar contra els intel·lectuals més destacats de l'esquerra valenciana, val? Joan Fuster, l'escriptor, va sofrir 2 atemptats a la seva casa, Manuel Sánchez Guarner va rebre un paquet de bombes a casa i desenes d'atemptats contra llibreries i actes culturals que, bueno, si googlegeu un poc ho podeu trobar. La premsa també va conèixer el blaverisme com el búnquer barraqueta, penya que es va tancar a la seva barraqueta per a que res canviara. I direu, és una cosa del passat el blaverisme? No, avui en dia segueix existint, val? Perquè tota aquesta gent, tots aquests corrents ideològics estan dins dels partits de dreta valencians i són els que a dia d'avui encara segueixen defensant que el valencià i el català no són el mateix, ens diuen catalanistes a tots aquells que simplement defensem la cultura pròpia. I en el fons l'escenari ha canviat, però el que tenen en comú els blaves dels 80 i els de l'actualitat és l'odi visceral cap a Catalunya, val? Això és que el supura per la pell. Per això nosaltres sempre diem que un valencià que defensa la identitat pròpia val per 2, perquè no sabeu el desgast i el cansament que és estar dècades després seguint parlant dels mateixos temes. No sé si vos he deixat més clar l'assumpte. Si voleu seguir informant-vos sobre el tema, hi ha un documental que es diu Del roig al blau, que està a YouTube, el podeu veure sencers, i vos explicarà de viva veu de les persones que van viure tot aquest procés. Res, arrabassaders, una abraçada, se'n seguim parlant. Un aplaudiment per Cristian. Guapo! Millor no ens ho podia explicar, el Cristian del Dolcet pel cafè. Moltes gràcies per aquesta classe d'història. Sí. No es pot dir d'una altra manera. Com deia el Cristian, el blaverisme va sorgir a la transició com a reacció a les tesis nacionalistes valencianes i progressistes i va lliurar una batalla pels símbols i per l'hegemonia cultural que es fonamentava principalment en l'anticatalanisme. Aquesta batalla no només va ser simbòlica i política, sinó que, com bé deia el Cristian, també va implicar violència física i un terrorisme de baixa intensitat. De fet, l'historiador Borja Rivera ha comptat fins a 119 episodis violents greus per part dels blaveros i l'extrema dreta, valgui la redundància, perquè és el mateix, el que suposa un 73,4% dels episodis violents que van tenir lloc a la transició al País Valencià. La cosa és que sembla com que els blaveros siguin com l'ala més suau, perquè a priori no són violents, però després s'alien amb l'extrema dreta més violenta, amb Espanya 2000, amb els assassins de Guillem Agulló, tots aquests. I tot això que posaven bombes als pisos de gent valencianista com Fuster. Aquesta és l'ala més suau, Pau. Sí, sí. És que ja són molt de bombes, a País Valencià, també. Sí, i tot plegat es coneix com la batalla de València i està clar qui la va guanyar. Només cal veure l'estat de la llengua i quins són els símbols actualment i també qui hi ha al govern. Resumidament, per molta gent va funcionar i encara funciona el puta Catalunya, mentre el corredor mediterrani no s'implementa, el País Valencià és la comunitat més infrafinançada de l'estat espanyol i mentre durant molts anys la corrupció governava el país. Sí, no hi ha més. Cristal·lí. Ja està, no hi ha més. I ja ens deixem de xapa i presentem ja la nostra convidada. Només espero que, tot i parlar llengües diferents, m'hagi pogut entendre durant tot aquest temps, si us plau. Avui ens acompanya una persona que es va fer famosa a YouTube i després va passar a la tele, una mica com Inés Hernán, però ben fet i en valencià, del canal A Punt, conegut per les seves grans audiències entre un 2 i un 3% de mitjana. La nostra convidada va exiliar-se cap al nord, on ha esdevingut la persona valencianitzada més estimada i eixerida de la graella televisiva. I és que des de ben petita es volia dedicar a la televisió i és probablement l'única persona d'aquesta taula que ha complert el seu somni. Més dades. Odia que li toquin el malic, li encanta conduir com a la majoria de cifes i estima molt la gent gran, però per sobretot estima el País Valencià. Benvinguda a la rebassada Nerea Sanfe. Gràcies! Bueno, gràcies per convidar-me, estic molt emocionat, ja he parlat abans, però bueno,
dona la benvinguda una altra vegada. A favor. Ara parlarem de tot el que has dit, perquè hi ha coses que et clavaré punta, però abans vos he portat un regal. Sí, clar, o sigui, jo sóc de regalar. I que els valencians ho fan molt, això. És que, veus? Sí, clar, vull dir, m'heu convidat i jo estava... És farla, que sí. Voleu saber lo que vos he dut? Sí. Sí? En Aviam. riguroso directo. En rigorós directe. El primer regal que ens porten a la rebassada. Aviam. Vale, o sigui, No, mentira, he de dir... Triquei ens va portar una samarreta. És veritat, és veritat. He de dir Però que, va, això, de que cambra. això vos agradarà Triqui. més. Espere, i que... Espera un moment, per favor. Ara és Una persona ja ho ha tastat en la senyera Blavera, saps? Epa! Casalla! Ens ha dut una ampolla de cassalla. A veure. Vos he de Anís. dir que està molt calenta, aleshores... Ens esperem, no, per No, tastar-la. us espereu perquè Sí, bàsicament sí. hi ha 3 coses abans de veure una bona casalla. Primera, que no estiga calenta, vale? Sí, Heu de posar-la... Ho he patit en algun sopar de Ho has patit en Nadal. algun sopar de Nadal de la PM, perquè jo sóc molt fan de la casalla. Primer de tot, per favor, poseu-la al congelador i fins que no estiga ben fresqueta, congelada, cristal·lina, no podeu veure Vale. casalla. Després, si vos pega massa fort, perquè no sou valencians i sou catalans, i jo ho entenc, un glopet d'aigua després, amb l'aigua a la casalla, passa millor. Diluïu. I després la tercera és consumiu la casalla amb, pues amb ull i amb cap. Té 45 per favor. graus, però què és té això? 45 És un pelotazo que Siga, flipes. Si beveu molta casalla, Sí. poden passar coses que potser no vos avisquen. Aleshores, poquet a poquet. La ratafia, 20%. Mira, els la blaveros, casalla, els blaveros van veure tant d'això que ara pensen que escolten 2 idiomes diferents. O sigui, van Imagina't. borratxíssims. Ja Jo també he portat xufles de València, Sí, perquè les sí. tastem en directe, que la nostra convidada valenciana no les ha tastat mai en Home, en sec. és que la xufa no se menja en sec. És que això La és una xufa cosa se molt menja en catalana. horchata. L'Oriol ha portat una bossa de xufles, del que es fa, òbviament, l'horchata, però les ha portat amb la bossa com si te les mengessis com si fossin una bossa de cereals. Són com en plan, quicos, entrepant-los tasteu-les. com quicos. Ja ho veureu, Aviam, al espera. principi jo us dic com va. Té gust de fusta, Vale. però t'hi acabes acostumant i és dolcet al final. És que ho ja dubto tant ja que t'acabis Espera. acostumant. Nyaqui, nyaqui. Anem a fer una cosa, baixaré la música, apropem-nos molt al micro i anem a fer ASMR. ASMR. Mira SMR. Calma, paciència. No, semblen bales de foam. Crec que la meva té una estella, tio. Buah. Això està asquerós. Que... No, espereu-vos al final. Al Que és final. dolç. Mireu, vos he dit que la casa ja se bevia congelat, però li podeu pegar un trago perquè Per no passar passe. això. T'he de dir, Com més en mengeu, més us agradarà. Nerea, al principi tenia un regust bo, però la casalla calenta tenia regust de Titan Lux. No, T'ho dic calenta ja. no es menja. És que Quan has provat recordeu, tot i del o sigui, primer pas per a beure una bona casalla, mai calenta. I nosaltres veiem molt en València l'arrancahora, que l'arrancahora és a les 9 del matí, 9 i mitja, quan tu quedes a esmorzar, abans de començar a esmorzar, i ja això seguirà en un dinar, te fas l'arrancahoreta, una casalla, t'obri bé la panxa, i tu ja pots menjar tot el que vulguis. Vale. Vale? És Ja ho una sabeu. molt bona, és una bonica manera de dir-li molt bé. l'alcoholisme, sí, sí. Bueno, sí, però moderació amb l'alcohol, vale? Sempre en moderació. I si no podeu aguantar la casalla, sempre teniu els vins de celler Carles Andreu. Els vins que agraden a tu, Don Déu. Ja està, ja teniu la falca feta. Bueno, Aviam. Preguntetes, no? hi havia una pregunta ràpida que ja la descartem, que era ratafia o casalla. Mira, la ratafia em fa arrojar. Ai, Déu meu. No! Ho sento! Fora d'aquest casal. Mireu, Ah, és que vaig tastar la ratafia per primera vegada en un festjoc, conegueu el festjoc, que és un festival del País el que Sí. rivalitza amb el pirata, no? Si ens volen contactar, que ens No, enviïn pues un el missatge. i damunt fan podcast en directe i és també Ens ho un apuntem. festival que fa Escola Valenciana, Defensa de la Llengua, bueno, un festival de puta mare. I allà vas provar la I allí vaig provar la ratafia perquè unes catalanes, jo anava fent un reportatge i em van dir tia, Nerea, un xupito de ratafia. I és que sabeu què passa? Que a mi em recorda molt al Jagger i el Jagger em fa potar. Aleshores, Però la si està ratafia... dolcíssim. No, ho sento. O sigui, no em fareu ratafienca. O sigui, jo casalla forever. O sigui, És la cosa, Forever! és la cosa més blavera No que mos es pot fareu dir. catalans. No mos fareu ratafiencs. ratafiencs! No m'agrada. Ja està. Bueno, Vale. anem amb les altres preguntes ràpides. Sí. Això sí. Sabem que ets de Godella i potser la política aquí no la controles gaire, però Tries o Collboni, si haguessis de triar un dels dos, No? Vale, Collboni és l'actual Sí, alcalde. alcalde, Sí, sí. del PSC. Vale, i Tries és el que se presenta... No, Tries és... Era el que el de parla. Junts. Que era de Convergència. És el que parla una Ah, mica. les eres. Ah, Tries és el que va fer el vídeo... El que us bombin a tots. És que un que us bombina pues tots. Tries. Bé, sí. Jo ho sento, però és que us bombina tots. És Des del sector magnífic. juntaire de la Rabassa. És broma. I a més, a Tries l'he entrevistat diverses vegades i... És veritat, tu has parlat amb ell? Sí, jo he parlat Ah. amb ell i li he fet un que us bombina tots en directe. O sigui, que... Uau. Clar, clar. Oh, és bo, mira. Lo que Barcelona o València? Una de les dues. Barcelona té moltes coses que m'agraden molt, però València és València i per a mi sempre serà València. La cabra tira al monte. I parlant d'això, a València canvies l'idioma? No. No? O sigui, jo parlo... Full valencià. Sí,
Sí, jo parlo valencià, a València i a Catalunya. És de veres que moltes vegades quan curre així sí que canvia algunes paraules, però perquè em surten soles. Vull dir, per exemple, així t'acaba de dir sortir i en valencià te diria eixir, però perquè m'eix soles, vull dir. Clar. Però parle valencià, o sigui, de fet... Això és curiós, o sigui, us surt per context. O sigui, per Em surt exemple, per context, aquí a sí. Catalunya diries això en comptes d'això. Sí, però a vegades, o sigui, és com me ve el cap, o sigui, jo sóc una persona molt dispersa, aleshores Clar. jo parle de cor. Aleshores, lo guai de currar així és que mai m'han dit, Nerea, parla, o sigui, canvia't a català i senyiste a un català. No, Només parla faltaria, valencià. home. Sigues tu i això és el que més m'ha agradat. Bé, bé. Aleshores, parle valencià, encara que faig algunes paraules més catalanitzades. Clar, se t'enganxa al final. Té molt de mèrit pensant que són dos idiomes diferents. Sí, no. I et fan moltes cares estranyes quan parles als desconeguts en valencià, a València o... A València, I aquí. o sigui, a València Aquí. o a Catalunya, vols dir? On et fan més cares estranyes, allà o No, aquí? a València no, perquè a València és de veres que jo no em surt dir paraules més catalanitzades. A València... No, bé, jo parlo de quan parles valencià. No, sí que és de veres que al principi, jo duc quasi 2 anys currant, aprox. Al principi sí que em feien cares un poc estranyes, em dient, què has dit? Què dius? Perquè no m'entenien. També jo parle molt ràpid, parle apitxat, que és com una manera de parlar de l'horta nord, que és molt característica. Aleshores jo entenc que hi havia coses que no m'entenien. Si tu m'ho dius amb un somriure, jo t'ho repetís les vegades que fas a falta. Si tu m'ho dius hater, pues mira, cari, pues si no m'entens, lo siento. Falta Clar. consciència lingüística de Moltíssim. tots els països catalans des d'aquí, que hi ha molta gent que si no li parles en barceloní no t'entén. Però també vos he de dir que al País Valencià, si vinguera un català, també m'agradaria veure com ho Ja, patiria. sí, Perquè sí. jo així m'he sentit molt ben rebuda i a València posa en dubte que un català siguera tan ben rebut com jo he sigut aquí a Barcelona. Jo puc explicar una petita anècdota molt ràpida, Sí. que vaig anar a una alqueria a fer una paella i els hi vaig parlar en català i no paraven de parlar-me en castellà, mentre a la taula del costat, que parlaven en valencià, sí que parlaven en valencià. Però t'he de dir que a Com mi si això fóssim llengües diferents. A mi això m'ha passat així. O sigui, jo he vingut a Barcelona i jo parle en cafeteries, jo sempre parle català i a mi em parlen en castellà i al costat li han parlat en català. Clar, és que no ho entenc. Per què passa els dos Per què llocs? passa això? Pues perquè es pensen que no sé... Coses. Veus, el blaverisme aquí... És que és la mentalitat que tenia jo de petit, que és una cosa absurda, que és que em posava a la tele Canal 9 i li deia a ma mare, és per aprendre valencià. És com, ja ho pillo, hi ha com 2 o 3 paraules diferents, ja ho pillo. És que és absurd, o sigui, un nen no pot veure que són... Però que sapigueu que així a Barcelona a mi m'ha passat de parlar català, valencià, i que em contesten en castellà i al meu costat demanar un cafè un català i parlar-li català. O sigui Sí. que... No canvieu l'idioma, coi. Ja està. Enteneu una miqueta, relaxeu l'orella i ja està. Vale, Vine aquí. fem un joc clàssic del programa que és Vinga. Foc, Merri, Kill amb So, Vale. Espencat i Xavi Sarrià. Uf. So Espencat, Xavi Sarrià. Vale, em casaria amb Xavi Sarrià, Vale. perquè mira, pues, chico, Xavi Sarrià per a nosaltres ha sigut sempre el cantant d'Obrim Pas. Des de que jo tenia 13 anys, els meus pares em posen Obrim Pas la primera vegada, jo he anat a tots els seus concerts i bueno, pues és com un home que em desperta tendresa i bueno, em casaria amb ell. Seria un bon pare per als meus fills. Sí. O no? Sí. Uai, i és que clar, és que ara Faxo l'he perquè no cagat. acaben la gira al País Valencià. Mira, no, sí. Uf. No, complicat, complicat. A veure, és que Espencat m'agradava molt, però és que so és so, entonces jo crec que Faxo, perquè sí, perquè són so i perquè... Perquè l'Arnau I perquè està- tenen temazos i perquè jo em posaria per fer l'amor una cançó de Zo, vale? Per exemple. I Kill a Espencat, pues perquè se'n van anar massa pronte. Vale. Molt bé. Validíssim. Pregunta complicada. Quin és el millor accent del català i quin és el pitjor? Clar, és que estic parlant d'una pizza i jo sóc una defensora de la pizza i sempre estic ahí, la pizza, que és de veres que els valencians doctes, no blaveros, valencians doctes, de l'Acadèmia Valenciana se diuen que la pizza és com un accent un poc Que és vulgar, no? castellanitzat i vulgaritzat i que no és... O sigui, és correcte, està acceptat, però és com que... No. Visca la Pitzat forever, poble Pitzat, poble respectat, o sigui, sempre, vale? Aleshores, A jo, favor. per a mi, la Pitzat és en l'accent amb el que jo vaig néixer i l'accent en el que jo moriré, vale? El xapolatge major, sempre, forever. Mític tall de la PM. I vos he de dir que a mi els accents de la Marina, si me'n vaig cap a baix, cap a... El de Cabra Fotuda, per exemple. Cabra Fotuda, sí, però ell no té tant d'accent. Ell és més tirant la joiosa i tal. Si vaig un poc més cap a amunt, Oliva, Gandia... Mira, Gandia, so és de Gandia. Tenen un accent que m'agrada molt, però a la vegada és massa melós. Aleshores, a vegades m'avorrix un poc. És com un accent molt...
com si fora la mar, no? Aleshores és com que m'emboba i no m'agrada. I després, si he de criticar un accent també és el barceloní, perquè jo estic farta de que en Barcelona siguen com els barcelonins l'accent que s'ha de seguir a tot. No, tio, Catalunya també és un país, Catalunya també té territoris, Catalunya també té diferents tipus de català. I ja està. Bé, I ben respecte. dit. I que també aparto matisos i després quan ve algú gironí ens en fotem perquè fa les neutres com molt marcades i oxigem molt. És com, al final tenim el pack més bàsic, som els basic bitches del català. I jo que amb l'APM fem molt de país i viatgem un mogolló, m'encanta. O sigui, m'encanta anar a Lleida, m'encanta anar a Girona i m'encanta visitar pobles on parlen diferent i no passa res i és supervàlid. I tant. Fem un parell més, jo diria. I cloem les preguntes ràpides. Sí, mira, jo, si vols fem aquesta dels noms, no, Marc? Sí. Et diem una sèrie de noms de personatges Vale. i tu els has de definir amb una paraula, la primera paraula que et vingui al cap. Vinga. Vale? Vinga. Carlos Mazón. Uf. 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 Això te val? Uf. Sí. Sí, Uf. sí. Doncs el proper... Ultrafatxa, no? Són les sigles. Uf. Sí, està bé. Puto. Vicente Barrera. Uf per dos, Vòmit. Seran onomatopeies. És, Gomito. és Vox, però amb la O, que és un emoji de... Clar, Voxmite. Ah, Voxmite. Voxmite. Hòstia, aquí hi ha capes, Nerea? Aquí hi ha capes. Ximo Puig. Abuelito. Abuelito. És que és com... Porta perruca? Ai, no ho sé, no ho sé. Podríem dir Ja el capa. no ho saps, no, home. o sigui, No mai li- he tirat el monyo i he vist Ximo d'Uf perruca. No cal tirar-li el monyo. No cal, però he de dir-vos que a mi em sembla un senyor un poc entranyable, És tot i normal. que hi ha coses que no em pareixen bé, és un senyor entranyable. Espera, connectem amb el perruquer de Ximo Puig. Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. Seguim? Sí, mira, compromís. Què et ve al cap? Una paraula. És que no vull tornar a dir uf. Madrilenys. És que ara... Fotut. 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 Quiero y no puedo. Fotut. Això Jo són diria 4. fotut. Que són uns Però veruts. guionets entremig. No, el tema està fotut, si poguera dir el tema està fotut. Si no, fotut. Sí. Rita Barberà. Masclet. A mi em venia Casalla, també. No, Diu fotre. Rita era més de Bifitter. Ah, molt bé. Rita era de botella de Bifitter. Ho importava, no? Era botella de Bifitter, ella era com la seva botella de Bifitter i Hòstia. clu. I me entra masclet perquè, no sé si heu vist un vídeo viralíssim de Rita que està a YouTube, fiqueu Rita tirant masclets. És veritat. I ella, pam! En un dia de falles, pues imagineu com anava la senyora. L'he vist, li va tirant com a la gent, Aleshores, no? per mi ella és com la persona masclet, saps? Que són com Hi ha una- bombetes hardcore. No? No, és més que bombeta, o sea, masclet és el que se tiran les despertaes. Bueno, això és throwback, diguem, realment és un throwback, que és com una Ja, bombeta, la Totebac i la Trodec. però, exacte, però ultraforta és ultraforta, que serveix per a despertar a la gent a les 7 del matí en falles. Aquí tenim els trabucaires, que bàsicament són escopetes que apunten cap a l'aire i... Però mola més peten. com tirar-ho amb la mà, no? És com Ja, més, sí. és més punky. Imagina't ser del Pacma a València, tio. O sigui, cada abril has de recollir com tot de gossos morts allà al centre de la ciutat. Clar, tio, és que... A l'Iñaki no li Però té La gràcia. identitat Que- valenciana no. no ha pensat en els gossos. A veure, els petardos no maten a gossos. És de veres que A ocells. que no els agrada massa als animals i ahí també és un tema que parlar. Però, chico, és que són pólvora. Clar, no. Són pólvora. Haver estudiat. Diem 3 noms més així Sí. ràpids. I, va, Paco Camps. Ui, Paquito. Poco Fuà. paquete. Risqueto. Risquet? Oh, és veritat que estava molt taronja. És que és la típica persona morena taronja, de tants rayos uva o de tant de... no sé, perquè tenia la pell com taronja. El Donald Trump valencià, Exacte, podria Sí. ser el Donald Trump valencià. Amb tot. Sí. Saps? El, Amb tot. el llepes i està salat. Exacte. Està molt bé. Canal 9. És dur, És dur. Metro de València. Tristesa. Metro de Canal 9, tristesa. I Metro de València... Hòstia, és que això... Samat, tio. Mira, podem parlar de moltes coses del Metro de València, si vols. Parlarem. Després, Sí. si vols, ho comentem a la Vale. tertúlia. A punt? Renaixença mal. Són dos, ja ho sé. Sí. Ua. Bueno, amb una ja va. Stand-by, en punt stand-by. Stand-by. Blavero. Deixem aquí. Puc tornar a arrojar? Arrojar, perfecte, em sembla bé. Vale, i l'última pregunta ja d'aquesta petita Sí. secció. Fora catalans dels països catalans, sí o no? Fora catalans dels països catalans. Si fem fora els catalans dels països catalans, bueno, que ens quedarien balears i valencians. Sí. Bueno, pues a vegades vos tiraria fora, he de Veus? dir. Nosaltres també.
És que al final hem de ser autocrítics, tio. Doncs bé, ara que estem fora dels països catalans i podem rajar una miqueta més obertament del País Valencià, què us sembla si anem a fer el tom per la Anem a rebassada? fer el tom. Fully. No sé, Nerea, si saps una mica de què va el tom de la rebassada, però és una mica el leitmotiv d'aquest programa. A cada programa nosaltres ens emmirallem en una carretera d'aquí de Barcelona, que anava de Barcelona a Sant Cugat, Vale. On durant la Guerra Civil la gent d'esquerres afusellava els seus rivals polítics. Aquí ho fem tot de forma figurada, però a cada programa portem algú relacionat amb el tema que estem tractant a la rebassada, és a dir, a fer-li un petit ensurt. Per tant, avui tractem tema dels blaveros. Si vols, ves pensant en algú blavero que tu odis i que... O algú valencià, perquè O algú hi ha valencià, molta gent també, valenciana. Vale, Al final, que li vull agafar un susto. Sí, Vale. que dius, aquest que li facis un masclet, com Ja la hace Rita. pum! I ja està aquí la guerra. Exacte. Vale. Exacte. Primer, l'Iñaki, Un Rita Barberà. el Marc i jo Sí. direm els nostres candidats i després tu. Així tens Vale. una mica de temps per pensar. Ha d'estar viu o mort? Tan se val, no? Sí, és igual. Al Vale. final, Menys problemes si està mort. Repartim per tothom. Vale. Sí, al final no ens cau denúncia si està mort. O sigui que... Bueno, jo avui porto un nom que ja ha sortit, ok? Porto el Vito Corleone de Borbotó, el Leo Messi de la malversació de fons, el Michael Jordan de les corrupteles, Paco Camps, Paco és molt com d'amic, no? Paquito, no? Paquito. per l'amic. expresident de la Generalitat Valenciana. Paquito va fer que la Generalitat es repartissin més sobres amb diners en negre que malalties de transmissió sexual al Festiver i l'Arena al Sound junts. Un home que va iniciar el seu mandat agafant el testimoni del senyor Zaplana en un terme que els experts politòlegs en diem de Guatemala a Guatepeor. Molt bé. Aquest senyor va convertir el País Valencià en el Coachella de les comissions i, en part, li va donar aquesta fama a València de ser com una mena de paradís fiscal dels madrilenys. També va ser el principal vector a través del qual la trama Gürtel es va endinsar al País Valencià i no content amb això, també el tio està implicat al cas Nos, vale? El de l'Iñaki Urdangarín. El tio sol aplega més imputacions que músics té la fúmiga. Sí. Per anar acabant, perquè com ja saben els nostres oients, si hi ha una cosa que més m'agrada que el rigor és faltar al respecte a la gent, aprofitaré per dir que Paco Camps sembla un testicle arrugat que s'ha fet soci del Real Club Polo de Barcelona. Però testicle amb hepatitis, no? Sí, exacte. Testicle risqueto. És que- A mi m'ha sabut greu, però el del risqueto ho supera. Testicle Risqueto. de divorciat, que és que estava menjant risquetos i després ha rascat allà i t'ha deixat taronja, saps? Tota les engronetes, no? Testicle allisat una miqueta bé. Estava com una miqueta com molt llis, molt calvo. En fi, porto, si us sembla, el meu candidat. Vale? Avui el meu tom serà bastant literal perquè avui m'enduré de passeig a la rebassada, metafòricament, a un grupet de feixistes i me'ls enduré mitjançant la tècnica de la traca, és a dir, lligant-los a tots amb una corda a la furgoneta i arrossegant-los per l'asfalt fins que se'ls hi faci socarrat als collons. Vale? Els creadors del moviment blavero de Real OGs, parlo del grup d'acció valencianista. Vale? Els cosins valencians de Terra Lliure, perquè com tots sabem els valencians són com els catalans, però més intensos, més pesats, amb petardos més grossos i una miqueta més falangistes. Vale? El grup d'Acció Valenciana... No tots, però la majoria. El grup d'Acció Valenciana era un grup que defensava el valencià d'una manera molt peculiar, que era fotent bombes a qui el parla o l'escriu, com hem dit abans, o com ha dit abans el company del Dolce pel Cafè amb el poeta Joan Fuster, una gent que defensa les normes del Puig, per tant defensa un idioma que no sap ni escriure, tot i que amb prou feina han tingut en aprendre a pintar unes bàstiques sense dibuixar malament els palets, i poden semblar idiotes. I ho són. Però també han sigut molt actius i persistents. Són gent que rebenta presentacions de llibres d'acadèmics que es posen l'obvietat que el català i el valencià són el mateix idioma de la mà dels neonazis d'Espanya 2000, com estàvem dient abans. També són gent que assenyala activistes per la llengua als seus domicilis i establiments amb pintades a les seves cases on hi posa catalanista. No, que de fet posa catalaniste, amb B al final. Ah, sí? Sí, escriuen així. Les normes del Puig posen la E al final. Les normes del Puig al final... Un estudi, no? Sí, és que hem estat... Ja us ho explico després. Al final el valencià és com els barcelonins pensen que s'escriu al lleidatà. Exacte. Però bueno, És tal qual. imagineu, si Arran pintés feixista a l'entrada del xalet de l'Ignacio Garriga, estaríem parlant de la noche de los cristales rotos del reg catalán i l'audiència hauria sentenciat a 4 nanos random a 30 anys per terrorisme. A València, però, la violència nazi anticatalanista queda impune perquè és el que interessa a les institucions. El PP té comprats els mitjans com Les Provincias o Levante, el Mercantil, crec que callen sobre el tema, i els jutges valencians, els mateixos que mai van investigar l'atemptat a Joan Fuster, els que van deixar campar lliure l'assassí de Guillem Agulló 4 anys després de la sentència, fan els ulls grossos. Prova d'això és que el grup d'Acció Valencianista, tot i que adormiscat i boomeritzat, perquè ara pengen com, en plan, fem una arrossada, fem no sé què, estan boomers ara, val? Però encara existeix. Full Pilar Rahola. Bueno, clar, Estan Pilar Rahola, però... als anys 80 eren joves i ara ja... I ara ja no els hi dona, ja no saben quin cable és perquè no veuen de prop i tal, però existeix encara i està tan institucionalitzat i blanquejat que fins i tot tenen pàgina web.
que és molt raro que una penya que hagi comès atemptats amb bombes tingui una web, rotllo. L'ISIS no té una web que t'hi puguis radicalitzar clicant un botó que posi registra't aquí, saps què vull dir? És molt raro. Aleshores, jo vull corregir això. I has mirat si la web està en valencià o en espanyol? Perquè això fa molta gràcia. Estava en valencià, però no l'entens gaire, mira. el que posava. Oriol, tu què portes a la rebassada? Jo avui portaré a la rebassada el principal actor polític que manté viva la flama del blaverisme al País Valencià des del mateix govern valencià. Estic parlant de Vicente Barrera, com hem dit abans, ex-torero, vicepresident i conseller de Cultura de la Generalitat Valenciana. Sí, malgrat l'evident contradicció de posar bous i cultura al mateix sintagma, Barrera va arribar a la conselleria el 19 de juliol passat, que de fet és el dia del meu aniversari. Uau. Així que bon regal. Ala, ara us heu de recordar, oients. Que deixe passejar a Caudillo. La seva acció de govern s'ha centrat bàsicament a promoure la catalanofòbia i també valencianofòbia mentre es prenava el discurs blavero en contra de la unitat de la llengua. Això s'ha vist, per exemple, amb l'atorgament de subvencions a entitats. Aquest home literalment va dir que no donaria suport a artistes o col·lectius que fomentin la idea de País Valencià, la qual cosa també inclou vetar, per exemple, escriptors per les seves idees o retirar qualsevol subvenció a entitats que defensin la llengua valenciana o el patrimoni cultural d'escriptors com Esteller, just en aquest any, que fa 100 anys no, del seu naixement. En canvi, aquest àngel de la guarda de la cultura va decidir destinar 1,7 milions d'euros a promoure la tauromàquia i 50.000 euros per cadascuna de les dues principals associacions blaveres, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i l'Orrat Penat. Estem parlant d'una associació, la Real Acadèmia, que va fer un estudi on deia que l'origen del valencià es remuntava a l'època dels íbers molt abans que arribés el llatí a la península. Aquest estudi, evidentment, només publicat en castellà, el va fer un arqueòleg, que com sabem tots, els arqueòlegs són els que saben més de llengua. El va fer l'arqueòleg glamurós? No. Clar, perquè el valencià el van inventar els dinosaures. Sí. Aleshores l'havia d'investigar un arqueòleg. Sí, clar. Bueno, és que és molt fort. I el que us deia, només publicat en castellà, l'estudi no sigui que sí, perquè si no ets catalanista. Clar. Entre altres coses, aquest conseller ha fomentat l'ús de les acientífiques normes del Puig en comptes oficials del govern, mostrant nul respecte pel valencià, i també va arribar a dir aquesta frase: la classe política del franquisme és la més brillant, culta i preparada que hem tingut en segles. També va afirmar en un comentari que estava orgullós de ser net dels que van donar la sang per guanyar la guerra. Per tant, crec que portar la rebassada d'aquest feixista anticatalà seria una petita victòria per honorar la memòria de totes les víctimes. Clar, és que ho posen molt difícil, tio. Imagina't aquest pavo amb tots els seus pebrots anant a Roma i dient: oye, no, el vostre idioma aquest, històric, el latín este que ustedes habláis, que éramos nosotros, que os equivocaste, que vino de aquí, tío, que era de Valencia, pavo. És que m'encanta, tio, m'encanta. No, és que m'ho llevat a... O sigui, és que m'ho clar. llevat a molts top. Sí, però n'hi ha, encara. No, n'hi ha encara. N'hi ha molts. Jo estava pensant... El Tuberies. És difícil triar. Jo estava pensant i jo crec que escolliria el gran a l'abuelito, o sigui, a Fabra, el que era president de la Diputació de Castelló, el que va crear un aeroport on no hi havia avions, ¿vale? Que va crear un aeroport per a que passejaren les persones, perquè era com... Este que anava les ulleres sempre negres, com que tenia problemes de vista. Estem parlant que li va tocar la loteria 2 cops. Exacte, que li va tocar la loteria 2 cops. Per què? Pues perquè sí. Perquè hi ha gent que té sort. Perquè hi ha gent que té sort en el món. Esta persona està viva, aleshores jo no li desitjo ningú mal, però sí que li desitjaria, per exemple, que un avió d'ixos que ara ja funcionen a l'aeroport de Castelló, alguns, no vos cregueu que és un aeroport que té molta afluència d'avions ni de gent, doncs li pegaran una volteta per les rodes, no? I amb algun ensurt. Amb alguna coseta, no sé, o un avió que anarà a tirar cap amunt i de sobte tirarà cap a baix. Susto tonto, Susto tonto, saps? Vull dir, algo que passarà, perquè aquesta persona ha furtat molt, com molta gent que ha furtat i que encara quedarà impune, perquè és de veres que tota aquesta gent que heu dit, bueno, el torero encara no l'han imputat en res, però els demés estan imputats... Hi ha una cosa per la que sí. No, però no és el mateix, Ah, bueno. Però que, no, aquell és Carlos Flores, no? Però que hi ha molts imputats, com per exemple Camps va sortir de la presó, no ens oblidem, perquè dia que tenia una malaltia mortal i que estava fatal. És veritat, I el Zaplana també. Vale? Perdona, el Zaplana. No sé si era Camps o Zaplana. Sí, Zaplana em sona. Crec que era Zaplana, perdona. La risquetitis. És veritat, sí, Zaplana. Zaplana va sortir de la presó perquè és que tenia una malaltia mortal i que anava a palmar-la. I quants anys fa que no la palma? I quants anys fa que no la palma? 4. Vull dir que esta gent hauria de pagar per tot el que ha furtat i no ho està fent. Punt final, ja està. He buscat quins vols hi havia avui a l'aeroport de Castelló i la pàgina no em carregava. Per tant, que també us dic, aquí com a catalans tenim un aeroport que és el de Lleida-Alguaire, que si fa no fa... Bueno, sí, aviam. Hi ha molts aeroports que són un pufo també. Pots parlar de, potser, Andorra, Seu d'Urgell, que és com estrany, és com una mena d'aeròdrom. Bueno, en tot cas tenim Paco Camps,
tenim el grup d'acció valencianista, tenim a Barrera, Fabra i tenim a Vicente Barrera. Jo crec que estratègicament hem d'anar amb Vicente Barrera, no? Home, Vicente Perquè també Barrera. és que jo crec que... Perquè encarna moltes coses, eh? Sí, i és que és això. encarna el Rapenat i la Real Acadèmia Valenciana, que al final són com els que encara estan actius, no? Dins del blaverisme. Sí. I de fet, ja us dic, amb ajuts de part del govern valencià, vull dir, es veu que els hi van cedir el local, com si diguéssim, que és un edifici en ple centre de València, de franc, sense haver de pagar res. Home. I això amb governs del PSOE també de vegades, eh? Bueno, porque al final la cabra tira al monte. Perquè has de rascar... El toro tira hacia la plaza, ¿no? Que le dicen. Com diria Barrera. El torito. El bou tira a la mar. Bueno, en tot cas, el Rapenat... No, el Rapenat, sí. Dins del que és Vicente Barrera, sí que el portem a la rebassada, fem un combo. I on us volem portar ara mateix és a una reduïda versió de La Tertúlia. La Rabassada, el podcast que es passa da franada. I per què s'ha inundat tant aquest túnel? Molt senzill, perquè l'alcalde és un fill de puta. A banda. L'arròs a banda, molt bo també. Molt bo, molt típic de València. És que m'encanta perquè la banda és com una descripció sincera com del reporter, com dient en plan de ja ho sé que és fill de puta. O sigui. A més, jo conec a Carles i estaria rotllo este senyor típic pesa de poble que estaria contant-li la vida i Carles diria que sí, a banda, va, però conta'm el que vull saber, saps? Com va? No, jo t'anava a dir si havies tingut alguna època blavera. Mai, no? És que jo m'he criat amb una família que ha tingut sempre molt clar la seva identitat, pel que tenia que lluitar. Els meus pares han lluitat tota la vida. Mon pare, era del Partit Comunista. Després va ser d'Esquerra Unida molts anys. A mi m'han inculcat que visc en una terra que estime per moltes coses. M'han ensenyat per què estimar la meva terra, per què estimar la meva llengua. Aleshores, mai he sigut feixista i, de fet, jo crec que des de ben menuda tenia clar que era antifeixista. Aleshores, és que no m'ho he plantejat mai de la vida. Perquè blavero igual a feixista? Jo crec que sí. Home, sí, no? Jo crec que sí. Ja per les afiliacions. O sigui, ja després podem parlar del número de l'1 al 10 de feixista que eres, ¿vale? Però sí, vull dir, és que un blavero és un feixista i el blavero segurament durà o la bandereta a Espanya perquè s'han perdut, se veu que no saben on... Sí. O la bandera amb la franja blava que, com ja hem parlat abans, és una imposició madrilenya. O sigui, és que... Sí, que ara es podria argumentar gairebé que si queda encara aquest sentiment regionalista o ja directament és espanyolisme pur i dur, no? Ara hi ha Vox que obertament és anti-autonomies. Anti-autonomies, no? Clar, és que és que a més és com se'ls ompli la boca, no? El València, no? Veure aquest moment. Hòstia, lo de tapar l'accent amb la pegatina d'Espanya. València és València, o sigui, amb l'accent, i ell va tapar l'accent i va dir València, perquè, claro, és com se'ls ompli la boca de dir coses que dius, però xaval, és que segurament passes els teus estius fora de València o en Dènia o en Jàvia, com ells diuen. Jàvia. És una altra cosa que m'ha molta ràbia la gent que diu els noms dels pobles valencians en castellà. Hi ha gent d'aquí que ho fa, Sent d'ahir, tio, no. Bueno, i de Balears. Qui no diu Ibiza en comptes de... Hi ha gent d'aquí que diu me'n vaig a Ibiza, me'n vaig a Alicante. Pues no. Repeteixo? Pues hi ha gent que s'atraganten la xufa. De fet, això que deies de l'accent, perdó, Marc, de València, també van intentar que Alacant passés a ser predomini lingüístic en castellà, els de Vox, que és una zona on, evidentment, hi ha pocs parlants de valencià, però oficialment és zona valencianoparlant. Home, lo que volien, no sé si ho han aprovat, però que a les escoles volien que no es donara valencià, o que la gent poguera triar. Tio, estem al País Valencià, estudio valencià, després ja decidireu si voleu parlar-lo o no, però que la gent conega el valencià. Si no se coneix a les escoles, on vas a aprendre valencià? És que ja de per si és com un argument incongruent, és com el plan de no, som els que realment estimem la cultura valenciana, però després denostem tot el que sigui valencià i... Clar, perquè l'argument és que tot el que és valencià és catalanista i que no és el valencià real i que fins que no hi hagi el valencià real, que és el de les normes del Puig aquest que s'han inventat i que s'han tret dels ous, però no fan serà valencià. Però és que no fan això, és que posen a castellà directament. Clar, diuen, com no és bo aquest valencià, doncs el traiem directament. Però és que l'altre dia, parlant d'Alacant, Carlos Mazón, el president del País Valencià, és d'Alacant i va posar un tuit felicitant a les xiques del Barça, que havien guanyat no sé què, perquè, perdoneu-me, de futbol entenc. Sí, la Lliga. La Lliga, molt bé. Enhorabona, xiques. Va posar un tuit felicitant-les i la gent pròpia del seu partit i la gent fatxa li va tirar pedres al seu propi sostre i dius... I què li va dir? Catalanista. Catalanista. I per compensar, el dia 2 de maig va posar Feliz Día de la Comunidad de Madrid. Con todos sus huevos gordos. Siga. És increïble. És que...
el nivell de crítica política a València està com per sota del llindar, o sigui, no sé, és com que la gent és molt més hooliganallà en sentit polític, no? Sí, o la gent no s'entera de la missa a la meitat, perquè és que critiquen coses que jo crec que estan imposades, són com borregos, tio. Heu d'anar a per això, tots a una, que és el que sempre me dona ràbia, i suposo que això també ho heu parlat moltes vegades. La dreta quasi sempre va tot a una. Aleshores van tots els borregos al mateix, a per lo mateix. Aleshores pareix que siguen moltíssims, i realment no en són tants, bueno, ara en València sí, perquè han votat, uns quants, vale, uns quants, però l'esquerra moltes vegades pequem de ser molt separatistes entre nosaltres, vull dir, i això jo ho considero un error, tio, un error. És de veres que no tots pensem igual i que hi ha moltes coses diferents, però anem tots a una quan es tracta de matar el feixisme, perquè en València ara jo noto una actitud molt derrotista, i jo la primera moltes vegades em calle perquè dic, Nerea, per què vas a parlar? Jo soc periodista, jo soc comunicadora, jo soc una persona pública, vale, però jo soc una persona que no tinc pèls en la llengua i sempre dic el que pense. Si alguna vegada no em vols contractar per lo que jo diga, pues xico, tens un problema, tens dos, saps? Ben dit. Jo no el tinc, però la penya d'esquerres no anem tots a una en contra del feixisme, i en València és una cosa que em fa por. Tindrien que estar més unides. I de fet, que és una pregunta que teníem aquí apuntada, Sí. Durant el govern de Ximo Puig la sensació és que com han anat com amb molta cura, molt a poc, de no fem res per no molestar-los, i en canvi arriba Vox i PP i vinga, ens ho carreguem tot. No, ens falta potser també aquesta... Sí, el que diguem, han entrat ahí, pam, a tot, com un capità moro, Amb saps? tot, sí, amb sí. tota l'esquadra, i han dit, així estem nosaltres. Durant els primers mesos no notàvem res, i ara es comença a notar que la cosa està anant a pitjor, que hi ha moltes més coses castellanitzades, que les coses públiques estan anant a menys, bueno, el valencià ja ni vos compte. Aleshores, nosaltres, com a persones que defensem la nostra terra, defensem la nostra llengua, sí que és de veres que hi ha molta gent que està pico i pala, però necessitem més força, necessitem més gent. Ara que parles del valencià, bueno, els blaveros opinen bàsicament que el català i el valencià això són llengües diferents, no? Només per diferències puntuals de lèxic o morfològiques, que de fet ja es donen alguns dialectes del català a la pròpia Catalunya, al Principat. A més, basen el seu suposat estàndard en el valencià de la capital, no? Sense tenir en compte que molt del suposat vocabulari catalanitzat es fa servir en moltes altres zones del País Valencià, no? Aleshores, creus que de vegades l'estàndard està com massa barcelonitzat i això tampoc ajuda? L'estàndard del valencià, vols dir? De valencià, de català, en general, no? O sigui, en plan que tot ha de ser com un català molt correcte i no realment, en plan, té moltes variants dialectals. És que jo pense, o sigui, a mi m'encanten les variants dialectals, i m'encanta que en cada poble i en cada ciutat tinguen unes paraules diferents, perquè la meva parella és d'Ontinyent, i Ontinyent de València estem a una hora i ell diu moltes paraules que jo no dic i jo dic moltes paraules que ell no diu, i és preciós. O sigui, hi ha paraules que són meravelloses, però sí que és de veres que quan tu eres una persona pública o eres periodista o comunicadora o tal, sí que entenc que hi hagi una variant més centralitzada, ¿vale? Per exemple, tu que has treballat a Punt, notes que has hagut de passar una miqueta a parlar-ho lingüístic? Vull dir, nosaltres teníem lingüistes, i en Apunt hi ha lingüistes, i sempre ens ajuden a parlar un valencià, diguem, més normatiu. Més estàndard. Vale? Però a mi m'han tallat les sales si jo he volgut dir alguna paraula més apitxada, o el meu accent mai m'han dit, Nerea, no apitxes. Això mai m'ho han dit. Vale? En Apunt no ha passat això. Sí que és de veres que jo la meva lingüista és Maria, que ja és amiga, sí que li preguntava moltes coses, perquè jo vull parlar bé la meva llengua, i més quan estic fent un servei públic. Sí. Una altra cosa és parlar-la a casa, parlar-la en podcast, parlar-la amb els meus amics i amigues. Jo diré paraules que potser estiguen inclús malament. Clar, no. Però quan faig un servei públic, una de barbarismes. Quan faig servei públic intente parlar un valencià correcte, i no vol dir que a mi no m'agraden els dialectes, no vol dir que a mi no m'agraden els barbarismes, no vol dir que a mi m'encante que se diga, el meu iaio dient que hem de creuar, cruzar, i era un castellanisme però que a mi m'encantava, saps? Perquè era com súper de poble. Aleshores, crec que moltes vegades sí que se'ns imposa, però hem de saber diferenciar quan sí i quan no. Els espais. No, i que també trobo que apropa més la llengua quan te la fas una mica teva en la teva zona i tens com, per exemple, tots els vídeos aquests del Cabra Fotuda, que hi ha lèxic de cada poble, que no, aquí no se diu sabatilla, se diu no sé què. És una riquesa popular que si no li fem cas i no l'agafem, i aquesta gent gran, que jo ja ho he dit, no? Soc molt fan de la gent gran, però és que crec que aquesta gent que parla el valencià de poble tota la vida, les paraules, si no la cuidem i si no aprenem i ser valencià o i ser català, en el vostre cas, això es perdrà. Però, per exemple, el que fan els blaveros és agafar com el valencià de la ciutat de València i dir que tot arreu es parli així. Perquè, per exemple, diuen, si dius vermell, ets catalanista, has de dir roig. Ja, però és que en Castelló, allà dalt, a Vinaròs, es diu vermell. A Rossell, que és un poble superpegat a Catalunya, es parla més, la variant més catalana que valenciana. Bueno, i a Amposta, aquí a Catalunya, es diu roig.
vull dir, és que... I a la Vila Joiosa es diu vermell. És que, no, clar, És que quin problema n'hi ha? És que no té trellat. O sigui... No coneixen el País Valencià, directe. Bueno, sí, vale. Partim de l'arrel de que la gent que està intentant fotre les normes del valencià no són valencians, no són valencianistes, són madrilenys. I no són valencianoparlants. També. O els que són valencianoparlants són d'un valencià que jo crec que tenen un poc com de por. Saps? I inclús jo crec que ells mateixa, la gent que parla valencià però és blavera, canviarà paraules a posta o drede per dir ai, que no em diguin catalanista. Ai, que no em diguin catalanista. Saps? Ai, que he dit alguna paraula que pot sonar català. No. Aquest, imagina que dius aquest. Ui, no. No passa res. Dius aquest a punt i et funen, no? No passa, no, de fet en apunt, o sigui, diguem aquest o este, o sigui, jo dic este perquè jo parle i dic este, però, per exemple, quan graven APM a vegades em surt aquest i no passa res. Sí. Quin problema hi ha? I tu també creus que una mica el concepte aquest de països catalans, que potser sí que s'ha predicat una mica més de Catalunya, que és com, sí, països catalans, però sempre amb Catalunya per sobre de les altres regions, això tampoc ha ajudat massa a que, o sigui, al final el que ha fet és que els blaveros encara us tinguin més fàcil que els valencianoparlants, o sigui, tinguin més arguments. A més, és que jo crec que sí que és de veres que el concepte països catalans moltes vegades deixa el País Valencià i a Balears molt enrere. Totalment. Aleshores, jo personalment no crec 100% en aquest concepte, perquè crec que no és igualitari. Està clar que cadascú som com som, tindrem una riquesa o una altra, tindrem més fonaments o uns altres, o sigui, ideològicament, però crec que al País Valencià se'ns tira com enrere i moltes vegades sí que jo he notat eixa superioritat dels catalans davant els valencians. Hi ha molta condescendència. No sempre, no generalitze, però és com, és que jo soc català i tu eres valenciana i eres menys per ser valenciana. No, tio, no, tia. Quan realment l'actitud per fer països catalans hauria de ser la contrària. Hauria de ser comunitària, hauria de ser unió, hauria de ser lluitem tots i totes a una. Però és que crec que això no sé si passarà alguna vegada en la vida, perquè crec que tenim tantes coses que ens separen i és tan trist que hauríem de veure les coses que ens uneixen en compte de les que ens separen. I estem ara mateix focalitzats en les coses que ens separen. Però perquè també hem fomentat aquesta separació. Sí, clar. No només física, que també, perquè, per exemple, no tenim un tren decent per anar a València, ni preus normals, sinó també ideològica, cultural. Hi ha tipus de separacions que són polítiques, però hi ha altres que són com comportaments com sociològics que s'han anat com perpetuant amb les generacions i ara, clar, tens obertament a penya que potser per desconnexió completament de la cultura és com valencianòfoba, no dir, és potser massa bèstia la paraula, però que no entén la cultura. Però perquè el que tu dius, o sigui, jo ara jo duc 2 anys vivint a mitja jornada, com dic jo, en Catalunya, jo ja conec a la gent catalana. Tu ets pràcticament catalana, ja. O sigui, jo tinc no veus la fia, però podem... Tens el carnet. Tinc el carnet de catalana, podríem dir. Però és que jo crec que la gent... No, el carnet de català és el carnet de la caixa, no? La cartilla del Super 3 que jo tinc el carnet del Super 3 de quan era petita. Epa! Home, anem a veure. Això és el primer document oficial del català. Tenia el del Babalà i el del Super 3, perquè clar, quan abans podíem veure TV3 a València, jo veies dibuixos en català i veies dibuixos en valencià, igual que tu te ficaves Canal 9 per veure dibuixos en valencià. És que era lo normal, quan acabaven els dibuixos en Canal 9 te n'anaves a TV3. Quan volies veure un dibuix de TV3, TV3. Jo només era una cosa, reciprocitat ja. No, sí, bueno, absolutament. Això jo ho lluite moltíssim i ho continuo dient, i més des de que estic currant així. O sigui, a mi les senyores del meu poble me volen veure en la seva tele, volen veure l'APM en València, volen veure l'APM en Godella, volen veure TV3, i és que no hi ha cap problema. Per què? I el govern del PSOE no ha fet res per aquesta reciprocitat. O sigui, que no ens oblidem, saps? I Compromís també ha estat allí, i què ha passat? Què ha passat? Doncs no ho sé, perquè la veritat és que no ho sé. Però per què no se veu això? O interessos partidistes. Sí, interessos partidistes, però tenim por? Sí. Hi ha por de què? Que lo que estàvem parlant, ho dic ràpidament, jo crec que per a tindre una unió hauríem de conviure totes i tots una època en Catalunya, una època en València, o sigui, en País Valencià, i una època en Balears. I com això és impossible, inviable, perquè les vides no mos ho permeten, pues jo crec que aquesta unió o obrim la ment o mai passarà. I justament ara mateix la ment oberta al País Valencià no està. Ara que parlàvem d'unió, per cert, del territori, un debat que hem tocat però no hem acabat de respondre realment perquè és una resposta molt xunga, és el nom de la llengua. Català, valencià, què? Mallorquí? Ens inventem un nom neutre? Què passa allà? Llevantí? No sé. Clar, hi ha molta gent que diu de posar una fórmula que sigui català-valencià, que tu quan cliques a un idioma
surti el nom de les dues llengües. O sigui, els dos glutònims de la mateixa llengua. És que segur que és Glutònims, Sí, crec que es diu així. O català, o sigui, al final és... Simplement és una forma... Segur que hi ha un altre idioma al món que passa exactament el mateix. Clar, no crec que no hi hagi cap exemple... El serbocroat, per exemple. Per exemple. O sigui, no estàs superposant cadascuna sobre l'altra i ja està. Vull dir, no és un tema tan complicat de resoldre. O sigui, jo crec que és un tema molt més d'egos. I de fet... Jo crec que és un tema d'egos. I jo estic a favor de dir-li Països Valencians. Sí, a tope. Home, el nom és més pela bonic. Catalunya. No, jo mentre... Vingueu-se'n a viure a València. Me la pela Catalunya. Mentre reconeguem que som el mateix, m'és igual el nom, de veritat. És el que diu el mateix lingüísticament. Per metres quadrats seria més extens o no? Clar, però per exemple, això és veritat, tu dius que hi ha de la reciprocitat, que PSOE tampoc s'ha esforçat molt pel tema, però tu creus que això també ve provocat per una condescendència dels catalans cap als valencians? És a dir, que TV3 tampoc ha dit, bueno, doncs anem a fer perquè a Punt es vegi també a Catalunya. A veure, no tinc ni idea perquè no he estudiat el tema, però també podria veure's a Punt així. No sé si algú ho veuria, a lo millor sí, saps? A mi sí. A lo millor sí, però és de veres que no sé per quin motiu aquesta reciprocitat no existeix i te diuen, no, pots veure el web, ja, però no és el mateix. Clar. És que la gent de tota la vida que té la tele en sa casa, que encara veu la tele i no mos oblidem que és la gent més gran que jove, vol tindre aquesta oportunitat. Hi haurà molta gent que no, i ara en València, òbviament hi haurà molta gent que no vulgui veure TV3, però... I el que tu dius, Marc, de català a València, jo parlo valencià. O sigui, jo sempre ho dic, jo parlo valencià, però el valencià és català. És que per a mi no hi ha cap conflicte, és que és català i és valencià. I el català és valencià. És que és el mateix. És com si tu m'estàs dient... És que no sabria dir-te ara un exemple, però és que és el mateix. El que passa és que jo dic que parlo valencià perquè jo parlo valencià. Anglès americà i anglès canadenc. Vale, no? sí, un parell de paraules que canvien, ja està. Vull dir... I la gent d'aquí de Catalunya que et corregeix o que et canvia l'idioma, què els hi diries? En plan, tens cara a cara algú dependent que... M'ho han fet dos vegades. Ho has dit bastant. Bueno, és que ho has fet bastant. Això ha de fer una ràbia que no flipes. I corregir també, no? No, es diu aquí. Estic parlant de corregir-me. Corregir-me m'han fet 2 o 3 vegades en reportatges. No vaig a dir coses, però vos ho diré fora de càmera. Vale, però paraules que t'hagin dit... No recordo paraules. He de dir que és que jo, per a la memòria, soc horrible. Que el que has de fer és agafar l'ampolla de casalla i rac! Exacte, i rebentar-li a la casa i a la cara. No, és de veres que si tu estàs ben que jo te parle valencià, no me corregis, vull dir, jo parlo així, saps? A no ser que estiga dient una paraula mal i me digues, mira, Nerea, això se diu així, i m'ho digues, és que jo també pense molt en l'actitud, si tu me dius una actitud amigable i me dius, Nere, això se diu així, clar, perdona, o sigui, m'he equivocat, no passa res, soc persona humana i m'equivoque tots els dies 1000 vegades al dia, però si tu me dius, no, és que has dit no sé què, i és així, no, perdona, és que tu estàs parlant en català i jo estic parlant en valencià, punt final. I aquest perfil més com de corrector arrogant, te l'has trobat, de Karen totalment. Catalana. Te l'has trobat molt a Catalunya? No es diu així. Actually, això no es diu així. És un poc de persona d'alt nivell. Sols vos diré això. Sí. Gent aixina... Sí, un poc Karen. Sí, però... Perquè les Karen toquen. Manejen, sí. Però realment és incultura, perquè és gent que no sap ni els dialectes de la seva pròpia llengua. Clar, aquesta corregeix sense ser lingüista ni res. Però corregeixes quan realment són coses correctes. Perdona, són la mateixa gent que posen el butlletí en aranès del 324 i es pensa que estan parlant èlfic. És el que li passa al meu pare. Però per això vos dic que jo crec que a Catalunya se té molta més desconeixença del valencià que a València del català. Això és una cosa que sempre comentem, que és que la gent de València sempre mira... Bueno, una part de la gent de València mira sempre cap a Catalunya i en canvi nosaltres no mirem cap al País Valencià. I això ho hem notat molts cops que hem anat com a esdeveniments amb gent de València que són gent com molt oberta i que vol conèixer-te i en canvi des de Catalunya no hi ha aquesta intenció. I això jo ho note o sigui, sé de intentem anar a la contra amb això. És que nosaltres fem el contrari, però perquè jo crec que al final el seu neix d'una situació de desesperació, de dir, el que diu ella, diu, és que ens unim o ens mengen a tots. Clar. I aquí encara no ens hem trobat amb aquesta situació i no tenim aquesta necessitat, però dintre d'una setmana ens hi començarem a trobar. Quan estigui publicat aquest episodi. Correcte. Però tu això ho notes, Nerea? Jo ho note i m'han contat diverses coses que han passat, pues això de readjuntes de creadors i creadores que heu tingut. Jo no he anat, però sí que sé que la gent de València és que connecta, la gent de València fa molta pinya. I és de veure, tenim la fama de festeros i festeres i jo crec que és més l'actitud, ja no de la festa, que també us agrada la festa. A mi m'agrada molt la festa, però és de veure que som
gent molt... Acollidora. Exacte. Acollim i de seguida volem que vinet anem a casa... No hi ha valencià que no et digui que ha dormir a casa meva. Clar, És increïble. mira, això m'ha passat a mi. O sigui, jo en Catalunya m'ha costat molt fer connexions fortes amb la gent perquè, o sigui, tu si vingueres a València, jo de seguida te diria, no tens on dormir, vinet anem a casa. Ja sé que a Catalunya costa, i he parlat amb gent que viu a Catalunya, amigues meues de València de fa molts anys, per feina, i m'han dit, m'ha costat molt fer amigues i amics en Catalunya, reals, perquè la gent és molt més tancada, i això jo ho he notat. No tot el món, però ho he notat. Els catalans que ens escolteu, acolliu els germans, tio, dels altres països, tio. Dóna-li un sostre dels al nostres teu valencià balcans de catalans. confiança. Joder, tio, feu un amic valencià, feu un amic balear, que segur que en teniu, que al final... És molt millor que fer un altre amic català. Això segur. Aquest és el resum. Totalment. Si voleu, per acabar la tertúlia, podríem fer un petit esment al govern actual que hi ha a València, no? I parlar una mica... Gent maquíssima. Una mica la batalla aquesta que hi va haver als anys 80-90 amb el blaverisme, que està tornant un altre cop ara amb Vox i el PP al govern. Què està passant a València? Notes aquest canvi quan hi vas? Per què voteu tan malament? És la pregunta, no? Mira, jo què sé, jo el dia de votacions, a tota esta penya que ha votat aquí governa ara, els donaria vales de paella gratis, mascletà en Alacant, no sé, els enviaria com a algun lloc per a que no s'aventaren, perquè com tampoc tenim molts dits de front, que hi ha eleccions, així que jo penso que anaves a dir enverinar la paella. No, enverinar no, perquè jo no vull que enverinar la gent, jo no soc, o sigui, jo soc un poc violenta, però no mate, ¿vale? No. però no sé què està, sincerament no sé què està passant, fora conyes, no sé què està passant, és molt trist, jo crec que és la falta d'informació i la menjadura de tarro, perquè la gent cada vegada té el cap més anat, o sigui, i ho comentàvem abans, sobretot des de les noves generacions, a les escoles ja no es parla valencià, la gent ja no es cria en valencià, ja no té sentiment de poble, ja no diu, ostres, què s'està fent en el meu poble per respectar i per fer que la meva llengua continuï endavant. No, és com ja, això ja passa, és com que estan a altres rotllos. Despolititzats. Estan despolititzats i a mi me fa molta gràcia la gent que diu no, és que jo de política no entenc, a mi la política no m'agrada. Mira, a mi la política ni m'agrada ni me desagrada, però intenta estar assabentada del que passa perquè després el que votes és el que tindràs. Correcte. Aleshores no val votar al PP, a Vox o a qui votes i després no saber què has votat. Perquè hi ha molta gent que no sap que ja no sols és el valencià, és que les dones amb Vox o amb el PP anem a patir molt. Va haver molta gent del col·lectiu que va patir molt i etcètera, la vivenda. O sigui, és que hi ha moltíssimes més coses a banda del valencià. El valencià seria un mal menor per a que m'entengueu. Bueno, sí. I venim bueno, aquí venim d'un govern també que potser era una majoria independentista que ens sentíem identificats però que no ha acabat de complir del tot per X o per Y les seves promeses electorals. Vosaltres teniu també el pacte del Botànic. Veniu de que era PSOE i Compromís, no? Sí. Compromís... I Podemos, crec. I Podemos, bueno, que Compromís ara s'ha convertit en Sumar. Sí, bueno, què ha passat aquí? O sigui, nosaltres parlem sempre com de la infantilització del discurs de l'esquerra, com de que no s'ha acabat de ser gaire punyent. Què us passa amb Compromís allà? Jo crec que la gent s'ha relaxat. La gent ha estat 8 anys, perquè hem estat... Sí, i ser pacte del Botànic van estar 2 legislatures. És de veres que es van fer moltes coses molt bé, perquè veníem d'una època molt oscura. Joder, aleshores clar, és que és això, van veure la llum. Qualsevol cosa de Mordor. No, veníem de Mordor, aleshores és de veres que es va lluitar molt i es van fer coses molt bones, però jo crec que des de fa 2-3 anys el panorama valencià s'ha relaxat i aleshores han hagut moltes coses que s'havien de fer que no s'han fet i també sempre ho pense, és que la classe política és una classe molt diferent a la nostra perquè moltes vegades miren el seu melic, tio, i trobe pocs polítics que realment lluiten pel que els valencians catalans o dins TX vulguen i sentisquen, no? Els meus pares han sigut mestres, ja han estat en l'escola pública tota la vida, ara s'han jubilat, i amb este pacte del Botànic l'educació també ha patit molt. Ha patit molt. Aleshores dius, tio, si jo t'he votat per a que tu me millorares això, sé que no és fàcil, però tampoc és tan difícil fer-ho mitjanament bé. És el que dèiem, no? Que anaven com una mica amb por de vegades de ser massa radicals i al final no han acabat fent res. I els altres arriben i diuen afuera! Ale! I si t'ho desmunten en un any que porten només. Si una cosa té la dreta és que sempre quan governa és afectiu. Els malparits saben a què van. És que només en un any han censurat revistes,
han canviat noms oficials, el que hi ha de València, de l'accent. La lliure elecció a l'escola, No tenen la imposició al castellà. Han llevat noms d'auditoris, per exemple, d'un dels membres del TAI, de Vicent Torrent. L'auditori de Torrent s'anomenava Vicent Torrent, que és un cantant valencià molt reconegut. Han llevat el nom de Vicent Torrent. Volien llevar el nom de Guillem Agulló en un dels carrers de València, que l'altre dia vas passar i encara no havien llevat la placa. Jo crec que ahir... I treure subvencions també a associacions que defensen... Bueno, això és el mínim que passarà, així que si voleu d'ací un any ens tornem a juntar i parlem de com està. I a València. I a València, per favor. Ara. Nosaltres sempre a favor... Tenim ganes de baixar ja, home. Sí, la veritat és que sí. Bueno, jo ho he dit abans, gent del Fes Lloc, gent que ens vulgui acollir, nosaltres ens apuntem el que sigui, conduïm una miqueta, agafem una alça i anem. I Fes Lloc és Castelló, pues pilla a prop. Agafem una alça perquè l'Euromet, o sigui... No, és que el corredor mediterrani no hem parlat, però això seria un altre podcast. Un altre motiu per agafar. Ahir Renfe pot odiar-me, però jo la odie més. Bueno, això sí que ens uneix, l'odi a Renfe. Sí, l'odi a Renfe és la cosa... La llengua, dues diferents, però Renfe la mateixa. Bueno, no sé si la secció de l'Iñaki alimentarà una miqueta més l'odi de la penya, però hi anem, no? La Rabassada, el podcast que es passa da franada. Bueno, amics i amigues, tal com ens ha explicat l'Oriol al Tom, tenim ni més ni menys que com a conseller de Cultura del País Valencià a un torero, ok? Que això és una mica com si tinguéssim de conseller de Sanitat a Josep Pàmies vacunant tota la població amb llegiu i orina seva. Vale? O sigui, que estan la penya està en plan, senyor Pàmies, sisplau, que necessitem més. Ja vaig! Vale? O si tinguéssim com a conseller o consellera d'Agricultura a un modernet o una moderneta de Rosafa que l'única planta silvestre que ha vist en la seva vida és la d'índica sativa que té al pati del darrere. Però Vicente Barrera és un home ambiciós, ok? I que vol canviar la cultura valenciana, concretament a l'espanyola. És per això que el senyor Barrera vol convertir València en la nova seu de l'audiovisual espanyol. Vale? Aleshores, ell li ha estat donant moltes voltes al nom mentre mossegava la llengua molts cops, perquè no li dona per tant. A mi me gusta los toros y el cine viene de Hollywood, entonces... Toribot. I Caudillo. Exacte, Toribot. Del Vol fer el Toribot espanyol, vale? O sigui, el Hollywood d'espanyol, de pàtria, de toros, de mis cojones... I aleshores... La Casa Pepe, no? Exacte, evidentment la primera mesura que vol fer és agafar el cartell de cullera, substituir les lletres i posar Toribot. Vale? Aprofitar perquè tampoc estem per tirar els diners aquí per fer un cartell nou. Home, clar que és mentida. Jo estic fent una secció. Vale, te juré que estava ja entrant-me calor. M'encanta perquè ho has comprat que flipes, eh? No, però sí que és veritat que volia canviar la senyal de cullera per cuchara. Això és mentira. Sopera. No, Marc, no. És que no m'ho estava creient perquè esta persona me crec qualsevol cosa. Sí, és que és veritat. Clar, és que el nivell, el llistó està molt alt. Aleshores, com sembla que a nosaltres, 3CAT, no ens comprarà moltes coses, ja doncs us porto en exclusiva alguna de les joies cinematogràfiques que el senyor Barrera Cognitiva li podem vendre. Vale? Aleshores, comencen 3 tràilers molt petitets de 1 i mig, vale? I els presentem una mica. El primer projecte és una pel·li d'aquestes que els agraden sobretot a la gent com ell, vale? Gent amb una mica d'esmegma i tal, pues aquesta penya. Macho és muy macho, ¿no? Macho alfa. Macho alfa, Panyol, ¿no? panyol. Sí. Me llamo Vicente Barrera y el año que cumplí los 29 hice 78 corridas de toros. Y eso me cabreó porque solo por 10 no llegué a mi número favorito. Ahora soy consejero de Cultura y me dedico a subvencionar con miles de euros a la Fundación Toro de Lidia, con sede en Madrid. ¿Qué? ¿Que si esto era legal? Esto es Valencia, amigo. Con que regales unos trajes o un bolso Louis Vuitton a la persona indicada, todo es legal. Señor Barrera, nos sobran 1,5 millones de presupuesto. ¿Qué hacemos? ¿Tú qué crees, idiota? A la Fundación Francisco Franco. ¡Ya! Todos decían, pero si este tío no sabe leer ni el teletexto. Pero si te vas a cargar la puta cultura valenciana. Pero lo que no sabían es que ese era mi plan. Desde el principio. ¡Tengo los huevos como un toro ibérico! Para espada de cortar oreja la que tengo aquí colgada. Però, senyor Barrera, no es pot deixar el 50% de pressupost de cultura en Bertín Osborne, els Morancos i el Joaquín del Betis. ¿Que no? ¿Que no? Mira esto, idiota. Guardis la polla ara mateix, sisplau. El toro de Colón Street, con un par de cojones gordo. Molt bé.
Bravo. Anem amb el... Jo la veuré, Anem amb el següent trailer. Pinta bé. Que sí? Vale, anem amb la segona. Pinta feminista. Nínxol de clàssics. Este verano comienza la aventura más épica y castiza. Volvamos a los viejos tiempos con Regreso al pasado. Doc, estoy harto de tener que respetar a las mujeres. ¿Cómo puede ser que ya no se pueda decir esos son carnes y no lo que pone mi madre al cocido? A mí también me preocupa, pequeño Marty McKinsey. Ven, tengo que enseñarte algo. Pero... Este verano, enséñale a tu mujer quién manda. ¿Pero qué? ¿Qué? ¿Una máquina del tiempo? Así es, pequeño McKinsey. Con esta máquina podremos volver a cuando éramos libres de verdad. Cuando nuestro sitio era el bar, el sitio de las mujeres la cocina y nuestro idioma el crochet de izquierda cuando la sopa estaba fría. Escapa de pasarle la pensión a tu mujer durante 112 minutos. Doc, es maravilloso. No hay feminazis, ni wokes, ni sarasas. Sí que los hay, pequeño McKinsey, pero están escondidos. Regreso al pasado. Este verano en los mejores videoclubs. Molt bé. Campamentos. I anem amb l'últim tràiler? Correcte. Que vols presentar? Sí. Todo está listo para la expedición de la nave Bertín Osborne hacia la galaxia Algeciras. La tripulación compuesta por hombres de bien quiere descubrir si hay vida más allá del estrecho. Una travesía complicada, ya que nadie de ellos ha tocado jamás el césped. Se espera que vuelvan en aproximadamente 14 meses y 88 días. Señores, creo que no estamos solos. ¿Y yo, alguien no huele como a cujú por aquí? Chicos, creo que me está desapareciendo dinero de la cartera. ¿Qué coño hace aquí un bolso falso de Gucci? Hola, ¿hay alguien ahí? Creo que entre nosotros está ahí un extracomunitario. ¿Alguien ha robado comida de la nave? ¿Y qué coño pasa? ¿Qué eso importa ahora? Que solo se ha dejado el jamón. ¡No! ¡No, por favor! ¡No tengo ningún cigarro! Mena, el octavo pasajero. ¡Bravo! Hòstia puta! M'acaba de patar el quadrat, Iñaki Sola fent cinema. Increíble. I no hi ha ni vídeo aquí. I l'únic que no he estudiat res relacionat amb audiovisual aquí. És increïble. No, y lo mejor es que yo me estoy imaginando el tráiler en el meu ¿A que cap. sí? O sea, pero brutal. Ahora, el andaluz me imaginaba a Jo literalment he fet la veu del gato con bota. Ya, eres tú. Antonio Banderas. Eres Antonio Banderas. Sí, es de señores. veres. Es de veres. Acollonant. Brutal. Bueno, no serà cinema, però el meu serà una miqueta ràdio, o sigui que si voleu passem a la meva secció. La Rabassada, a Spotify, iVoox i YouTube. Vale, Nerea, crec que hem sigut una miqueta massa edgys, no?, amb la tertúlia, no?, i les seccions, ja ens hem passat una miqueta, ja ens hem barrabassat bastant. Per tant, què et sembla si fem una cosa més lleugereta ara, vale? Va. Jo tinc preparat aquí un quiz, vale, de la Superpop, senzillet, per veure com de valenciana ets, vale? Si esculls la resposta més valenciana, tens 3 punts. Si esculls la més catalana, no tens 1, vale? Has de marcar més punts, d'acord? Per veure si no t'han contaminat, que dirien els tallets. Enxufa-li. Ja està? Enxufa-li. Sí, amb una enxufa-li. xufa. Vinga, primera pregunta. Has notat el rum-rum de l'estiu i t'ha vingut tremendo entull d'orxata. Què fas? A. Baixes al súper i compres una ampolla de xufi. B. Baixes al súper i compres una ampolla de licor d'arròs del Delta i uns carquinyolis. O C. Baixes en cotxe 5 hores fins a València i esprems tu mateix la xufa de l'horta amb les teves pròpies mans fins que en reixin 2 gotetes d'orxata pura. O agafes les que ha portat l'Oriol. He de confessar-vos que jo he begut alguna vegada xufi, així que jo la meva ànsia per l'orxata no podria deixar-ho passar i agafaria xufi, ho sento, o sigui... Cancelada. Bueno. Sí, pues què passa? Has barrejat mai horxata amb alcohol?
Sí, alguna Això deu vegada. ser bo, faria, Però he de dir que no està massa bueno. Amb cassalla, per exemple. A mi és que l'horxata m'agrada mullar. O sigui, a mi m'agrada... Molts fartons. Sí. Ah, això sí, Aleshores, jo en estiu he de dir-vos que tinc moltes ganes sempre de berenar horxata amb fartons. Aleshores, jo sóc la típica que si no té horxata a prop de quilòmetre zero o una horxateria a prop, vaig al súper i compra la primera horxata que té. Bueno, està molt bé, però no et marca els punts complets, no, de valencianisme, per tant et marca 2 punts, no? Vinga. Bueno, en tot cas, anem amb la següent pregunta, que és la següent. Espera. Atenció! Este programa, caldo de cultiu de borinots sectaris catalanistes, ha sigut intervingut pel grup d'acció valencianista. Visca València! Visca Jaume I! Glòria i noves ofrenes al regne d'Espanya. A continuació, mentre nosaltres marxem a fer el cremaet de la tarda a la seu de la falange espanyola de les Xons, vos deixem amb el programa de radiofórmula valenciana per excel·lència, l'hora del Blavero Ravero. I què passa, paperits? Bona vespre i puta Catalunya! Sintonitzes l'Oca FM 108.7 i 3 quarts. Salutacions de qui vos parle, lo vostro DJ valenciano de confianza, Jaume Valero. Jaume Valero, el Blavero Ravero. Aixina és. El Blavero Ravero. Lo terror dels pancatalanistes de Flash FM. L'únic DJ de la ruta del bacalao que encara no l'ha dinyat de sobredosi. L'únic DJ a qui l'analítica de sang li va sortir... L'únic DJ a qui l'analítica de sang li va sortir... en pols! L'únic DJ que abans de punxar en Vinaròs se punxa les venes amb una corvella a rovellà. L'únic DJ que segueix les normes del Puig. Del Puig it to the limits. Jaume Valero, el Blavero Ravero. Brutal. Me comenta que tenim avui a l'estudi una convidada molt especial, una artista de Godella que és presentadora, maquinera i també punxa discos. L'únic que li falta per tenir l'ADN 100% valencià és tenir un judici obert per frau fiscal, Nerea Sanfe. Què és lo que? Espere que no. Che, per favor. Algun cop has fet algo amb Hisenda, segur. No massa. Pague rigorosament. És la teva manera de dir que sí. Saps? Et vas fer DJ tu, oi? Amb el sobrenom de Nectarina DJ. Sí, així molt és. Molt valencià. Tens algun bolo entre mans? Estàs a punt de punxar de nou, no? És que he de dir que no t'entenc. És que és Eres un guiri valencianitzat. Clar, si jo parlo normes del Puig. Del Puig to the limit. Estic massa per sobre. No, Vinga, però dime. algun concert entre mans, no? Algun No, ara m'he retirat ajuntament. perquè m'he deixat la nit. Has deixat la nit? Punxar és de nit. I massa festa... Això no és molt valencià, tan catalanitzat ahir, eh? M'han catalanitzat. Els catalans són més de horxata a les venes, aleshores jo... Los catalans se van a dormir a les 6 de la tarda, això ho sabem tot. Això sí, mitja set estan I ninguna col·laboració somiada, Deadmau5, Armin van Buuren, Parquineos, Raimon... Uah, Raimon haguera estat bé si no estiguera mort. No. No, està viu. Ah, està viu! Ai! Foli, Raimon! Hem de mantenir viva la cultura valenciana! M'he liat en Ovidi Montllor! Ni tan sols cantava Ovidi Montllor, crec. Bueno, Soc aixina. Una cosa, pregunta obligada, no? En el nostre programa, la pregunta per la qual nos coneixen en este programa. Quina és la teua relació amb la cocaïna? Pues ninguna. Ninguna? No, no has vist ni una ratlla? Ahí no he de ser bona valenciana, perquè no m'he drogat mai en la vida. Mai de mai? Real, 100%. Ni porros? No, ni porros, ni he fumat mai en la vida. A que no tinc cara? A que tinc cara de fumar? Dime. Una miqueta. A que tinc cara de fumar? Pues ni he fumat ni m'he drogat en la vida. Bueno, alcohol sí, que també és una droga. Bueno, ben fet. A moderació, que si no, no arribem al 50 com la majoria de DJs de ruta. Bueno, tu vares marxar de València, no?, a buscar treball a Catalunya. Sí. Com vas aprendre català? D'on te surt esta passió per les llengües, no? Uau, políglota, podem dir... Mira, no? jo parlava anglès molt bé i vas dir, bueno, pues l'anglès i el català, no? Què has fet Duolingo? He fet Duolingo i català i al final ja sé parlar un poc català. Quants dies de ratxa? Pues a lo millor n'he du 4 o 5, però és que ma mare m'està superant. Ma mare està en el Duolingo ahí a tope. 4 o 5, ma mare en du a lo millor 755. També t'he dit que per la gent que segueix Duolingo, 4 o 5 de ratxa és molt poc. No? Escolta, fas reportatges de carrera on et dediques a conèixer a fons los catalans. Quantes voltes has hagut de parar el reportatge perquè t'estaven dient feixista?
Feixista... Per lo mínim 100, no? No, he de dir que en Catalunya mai m'han dit feixista, No, en Catalunya mai m'han dit feixista, però sí... Què t'han dit? No, tots. Això, 95% de la gent. Oi, que ets valenciana? Ja es notava. I jo, sí, cari, ja, sí, no ho notes. Però tot el món, li dic, hola, com estàs? Li pregunto de lo que siga. Ets valenciana? Sí. És bueno, que s'assusten. És la seva manera de ser racistes, no? Ja, probablement, no? Fan gràcia el teu accent, comencen a imitar-lo, no? És una cosa que fan. Exacte. Escolta, portes 75 seccions del Catalunya on falla, no? Com has fet per sobreviure tot este temps als catalans? Fas Muay Thai, Jiu-Jitsu, arts marcials d'alguna mena, tens alguna navalla... Intenten no fer-vos cas. No fas cas a ells. No, a ells. Perquè jo no soc català, per favor, no m'insulte. Tu eres m'insulte. valencià, vamos. No m'insulte, per favor. Tu eres de Mislata, saps? De Mislata Mislata. directe. La que tengo aquí. Colgata. No, molt bé. Ara que t'has infiltrat per dins de TV3, quins secrets mos pots contar de la televisió catalana? És veritat que el calvo ixe del temps, el Tomàs Molina, té una esvàstica tatuada al pit rotllo American History X? Eixa cosa és certa, no? He de dir que el pit mai l'he vist. En el Tomàs Molina he aconseguit soles una vegada en la festa de 40 anys de TV3 i arribar tard perquè estava treballant. Treballa. Treballant en què? Diu. En fer el mapa dels països catalans per envair València, no? Clar, no, perquè en l'oratge ells posen el mapa dels països catalans. Això és de veres, mos És de volen veres. envair. No mos fareu catalans. Ara! Clar que sí! No mos faran catalans i no mos faran anar a dormir abans de les 2 de la matinada. Escolta, una cosa que te volia comentar, Nerea. No, tenim un consultori aquí també, no?, en el nostre programa, que és una cosa molt nova, no?, amb aquesta tecnologia, no?, que ens poden enviar missatges, no?, a través de les preguntes que ens envieu gràcies a la tecnologia, no?, de l'SMS. Mos podeu enviar... És una cosa nova que ha sorgit ara, no? Envieu-nos un missatge amb la paraula Puigdemont al 2222, Puigdemont al 2222. Sabeu què vol dir 2222? Valencia Valenciana. Samuelico77 nos pregunta: ¿cuál es tu tema de máquina preferido? Por cierto, para la gente que quiera, soy hombre 32, estoy disponible en zona Alboraya, interesadas llamarme. És 25 TV. Té bona xufa, no? Té bona xufa. Què respons? Quin és el meu tema favorit de El màquina? teu tema de màquina preferit? A veure, o sigui, tu com a bon valencià, i això és un tema català, he de dir, no mos fareu catalans, però... Però eixa cosa sí. Però eixa cosa, a mi, Volant cada lliure. vegada que sona, em posa malalta del cap. Què és? Flying Free. Home, Volant lliure. Flying Free. Volant lliure. Gran tema. Bueno, vos va Tot i fer que una versió que millor no escoltar-la. ja, mira que tenim discoteques al País Valencià i has de collir la catalana. La catalana, bueno... El Joanot Mortal Rei mos pregunta: tu que els coneixes a tots, tu que els coneixes a fons, no? Ells, quina és la cosa que més odies de los catalans? Des catalans? La cosa que més odies. Dic moltes, jo no en sabria dir una, Uf. Que és el que més odia de vosaltres. Bueno, de tu no, que no me digues català! Des català. Vale, soc de Mislata, jo. Mira, tio, que a vegades sou un poc antipàtics. I Dilo, això ho odie. tata. Ara. Sí, teniu un parar antipàtic, després no sou tant. Però al principi és com... Los costa obrir-se, no? Vos costa... Els Obrir-se, costa... que diríem en valencià. Escolta, amor, escolta. Digues. Costa molt obrir-se. I Bueno, no són molt tan bé. oberts com els valencians. I no, mai se fan amics dels valencians. I per últim, tenim un últim missatge de Carlos Manson que nos comenta: ¿por cuánto dinero te cambiarías al español? Uah, xaval, mira, sincerament, ni que me pagaren 3.000 milions d'euros, t'ho jure. O sigui, això ho tinc claríssim. T'asseguro, jo crec que No. se fa més diners, se fa més diners. Sí, però que no puguera parlar ja mai més en la meva vida valencià. No, jo dic, bueno, en termes, imagino que diu ell de treball, no? Ah, de treball. A veure, si me queden de Madrid. A veure, he de dir, jo treballem de superbé i supercòmoda i jo vull treballar la meva llengua, però si alguna vegada me queden de Madrid en algun programa que m'interessa, perquè no acceptaria tot, algo que m'interessa sí que ho agafaria, però els programes ja sabem que la precarietat laboral és la que és un mes treballant en Madrid i tornes. Ara. Això és així, no? O sea, que sí que faria programes en castellà, no tindria problema, vull dir, també soc periodista, soc comunicadora, he de menjar, saps? Sí. No, clar. Ara, si me pagaren milions per dir-me, Nerea, mai més parlaries en valencià, ahí te dic que... Ahí no, perquè és la nostra identitat. Però és la nostra identitat fins que mos paguen los de Madrid, clar que sí. Una cosa, anem amb lo que tots los Blabber Lovers estaven esperant, que és lo següent.
La llista d'èxits. Lo que ho està petant esta setmana, la llista de los CDs més venuts de la FNAC. Lo més escarregat a l'emule. Esta és la llista del calibre 88. On posa Llull, posa la bala. Bé, on posa Llull, i on posa Pompeu Fabra, i on posa Mercè Rodoreda, i on posa Joan Fuster, però ja sé! I anem amb el número 3. Número 3. Un catalufo penjat del revés. En el grau més baix del podi, el nou tema de los cantants de màquina valencianos preferits que se van treure el títol d'anglès en un todo al 100 de Rusafa, New Limit, amb este tema en homenatge als blaveros que se diu Skins. I don't speak in catalán, speak me in English, please. Yo sols entenc el valencià que ponen tu DNI. La banda més conservadora de València, no? M'encanta. Putos marroquins. No, no! Què diu? És irònic, és irònic. És irònic. Putos marroquins. I ara anem amb el número 2. Número 2. Fora TV3 y fora los repetidors. Ixe tema se manté en el segon puesto, com porta mantenint-se des de l'any 1989. I això per què? Perquè tinc més de 45 tacos, la música va morir fa 30 anys i tinc suficient esmec m'he acumulat com per ofrir-me una formatgeria gourmet al Cabanyal. Tota ixa merda reggaeton i de figaflaues no val per a res. Molt millor este tema retro de los Locomia, un remix d'un clàssic dels creadors de Locomia. Ara ve el nou tema que es diu Falangista. Disco nazi falangista, polo negro falangista, polvo blanco falangista, tasalvater falangista, valenciano unionista, no soy pancatalanista, solo creo en Jesucristo, en el Papa, en Franco y lista. Socio de la curva norte, suscriptor de las provincias. Cristo no es ni de la ruta, es canción de la movida. I per fi, en el número 1. Número 1. Joan Baldoví, anem a per tu. Lo millor dels millors. El tema que explica la dramàtica història d'un valencià que va descobrir en una ràbia a Catalunya que entenia perfectament el valencià. Una cançó dels Whistlers amb els DJs Pastis i Fartons. Esta se diu Una ràbia a Barcelona. Me'n vaig anar de festa, una ràbia de merda, per ir en el circuito, Momelo Catalunya, pots imaginar-te la meva barreamenta, com me feia donar que tenia la penya, per anar fent com raro, amb vocals inventaes, però utilitzaen les mateixes paraules, creia que era la droga, però no era broma, català i valencià són el mateix idioma. No estic d'acord! Tocar el cap. El número 1 de Lo que FM. Bueno, Nerea Sanfe, moltes gràcies per ser així, amb C trencada i 3 accents a Loca FM. Moltes gràcies per parlar en valencià. Vixca, València. Vixca. Vixca? Vixca. Vixca. No és com un insult, eso? València, València. Vixca, València. Vixca, València. Tot seguit, el debat del dia. La L geminada, una imposició catalanista que segrega les L's valencianes i les allunya de les seues famílies. I los bous. Los haurien de dopar i ensinistrar perquè aprenguen a identificar catalans i puguen apunyalar al fill de puta rompepàtries de Carles Puigdemont! Bueno, no sé què ha passat, però crec que hi ha hagut una interferència. Hi ha hagut una interferència a la secció. Als seus peus. M'he quedat sense temps per fer el quiz. Ho sento, Nerea. Bravo. No, em sap molt de greu. S'ha de dir... T'estime, tio, en sèrio. Una cosa que ha de saber tot Catalunya i és que el Marc Lesan té un talent musical increïble. És que, és així. Ja ha fet esport per a tot un mes. M'ha posseït a l'esperit de València. L'únic que li he de retreure és que les Bs altes no es fan V. Bueno, no tothom és perfecte. No es pot ser més aixafaguitar del que ha sigut. Però... Jo l'única pregunta que et faré a la meva secció, perquè no tinc temps, és fora valencians dels països valencians? Espera. Fora valencians del País Valencià? Fora valencians del País Valencià. Quin tipus de valencià? Quins tipus de valencians? Depèn. Si fas distinció tu, no sé. A veure, fora del País Valencià, els valencians fatxes, falangistes, feixistes i que no estimen ni la nostra terra, ni la nostra llengua, ni els drets humans. Punt final.
Molt Ben bé. dit, tu. Pues, sí, clar que sí. Ja estaria. Doncs amb aquesta declaració... És a dir, el 50%. Bueno, o més, perquè són o més. votats. Jo crec que amb això podem anar a la secció de l'Oriol. La Rabassada ama o Marc Lessan, L'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola. Nois, abans ja us he explicat una mica alguns dels greatest hits del blaverisme, com per exemple l'estudi que afirma que el valencià té més de 2.000 anys i és gairebé anterior al llatí. Amb això no n'he tingut prou i he volgut anar una mica més enllà i entrar a les entranyes, als budells del blaverisme a Twitter. I, bueno, entre emojis de ratpenats i edicions cutres amb còmics sans amb el missatge de boicot productes catalans, he trobat autèntiques perles i us he escrit un retrat robot una mica del prototip de Blavero, vale? Vinga. Us sembla si us el faig? A tope. Fot-li, Oriol. Sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. El Blavero és un vertader dandy valencià. Fa olor de brúmel barrejat amb ducados i s'engomina els cabells cap enrere amb l'oli que sobra de fregir el conill de la paella valenciana. Vesteix amb camisa blava, porta sempre una pulsereta d'Espanya i té una enganxina d'un ratpenat a la funda del mòbil. Perquè és València. Clar. El seu esmorzar és un fartó sucat en cassalla i rostit en el foc d'una falla catalanòfoba, probablement d'alguna cosa com un ninot de Puigdemont vestit de presidiari. Alguns dels seus hobbies són anar a veure els bous al cap de setmana, anar a la Corba Nord de Mestalla a demanar taxis, anar a insultar o apallissar panques de compromís cada 9 d'octubre o agafar el cotxe divendres a la nit per anar de campaments. Campamentos. Li diuen panques, heavy. El bon Blavero no llegeix el diari Levante, el qual considera catalanista tot i estar només escrit en castellà, sinó que llegeix Les Províncies, que sí que és valencianista de debò, tot i estar escrit només també en castellà. El fet que el diari es digui Les Províncies no li ha donat mai cap pista tampoc de que potser gaire valencianista no és un mitjà que defineix el País Valencià com una simple província més, però això és un altre tema. Les vascongades, no? Les Províncies. El Blavero només sap dir 2 insults, catalanista i, quan vol variar una mica, pancatalanista. Per ell, qualsevol partit polític, fins i tot Vox, ho és. De fet, una vegada que Flores Juverías, el diputat de Vox i exmilitant de Fuerza Nueva, condemnat per violència de gènere, va escriure l'expressió Che amb X en comptes d'amb CH, els blavers li van dir catalanista. Uau. Molt bé. És a dir, fins i tot ser franquista i de Fuerza Nueva no et salva de ser catalanista. De totes formes, el partit d'extrema dreta és el que s'acosta més als seus ideals perquè defensa les normes del Puig. És a dir, el partit que mai parla valencià, que vol acabar amb les autonomies i que proposa que el valencià deixi de ser vehicular a les escoles i deixi de ser oficial també a Alacant, és el partit que millor defensa la llengua i identitat valenciana. Pel Blavero, qualsevol cosa és catalanista, fins i tot escriure bé. Segons ell, el valencià ben escrit és catalanista i és un idioma artificial que Pompeu Fabra es va inventar fa 100 anys quan el va normativitzar, però que en realitat era un dialecte de l'occità. En canvi, el valencià que ells defensen, que va canviar només l'ortografia dels accents fins a 3 cops en 20 anys per no semblar-se al català, és una llengua genuïna i gens prefabricada. També és catalanista, per exemple, oposar-se a l'ampliació del port de València, que destruiria les poques hectàrees d'horta que queden a la zona sud de la ciutat. Per què és catalanista? Perquè si compromís, que és com li diuen, suposa ampliar encara més el port, és perquè vol que València vagi pel darrere de Catalunya. Altres coses, així catalanistes, queixar-se del poc finançament de València, això ho fan només els indepes, o queixar-se que no hi hagi corredor mediterrani. Per què collons voldrien els valencians anar a Catalunya si Madrid està 2 hores en tren? Va, què? T'han de connectar amb el món, tio. I pel Blavero també és catalanista que es vulgui ensenyar valencià a València. Per què? Perquè no s'ensenya amb les normes ortogràfiques que es van inventar ells mateixos fa 40 anys. Si la gent no parla més valencià és perquè és una llengua que s'escriu sense reflectir com la parla la gent. No com a Andalusia, que el castellà s'ensenya respectant estrictament la pronúncia. Ja sabeu que a Cádiz tot ho escriu amb Z. Siempre. Siempre, amb Z. És per això que, perquè els nens no es facin catalanistes, els blaveros creuen que el millor és eliminar el valencià de les escoles. Si tots parlen castellà, no hi haurà el risc que diguin paraules com vermell, mirall o sortir. I què és el que caracteritza més els blavers? Us preguntareu. Efectivament, no parlar ni escriure en valencià. Sempre que pot parla i escriu en castellà. Per què? En primer lloc, perquè no sap encara ni quines són les normes del bon valencià perquè les canvien cada 2 per 3, i en segon lloc, perquè si escriu en valencià, fins i tot amb les seves pròpies normes, potser la gent el confon amb un catalanista perquè les dues llengües s'assemblen massa. I aquest ha estat el meu retrat dels blavers. Alguna cosa a afegir, Nerea? No, ho has fet molt bé. He de dir que al principi de tot, o sigui, agafar-se aquest retrat del blaver, caspós, etc. Ojo, cuidado, que hi ha vegades que no poden diferenciar un blaver d'un no blaver, perquè ja s'estan mimetitzant amb nosaltres. O sigui, a mi me veus i tu podries dir esta persona no és blavera, però puc ser-ho. Sí. Saps? Vull dir, ja s'amaguen entre la societat normalitzada. Hi ha gent amarracada blavera?
n'hi ha gent amarracada a blavera i n'hi ha gent que no sembla blavera i ho és. O sigui, estan amagats a tot arreu. Són pensaments que estan com normalitzats, no?, en la societat valenciana, no? Sí, o sigui, que jo cada vegada ho veig més. O sigui, veig la típica persona com tu has fet aquesta descripció, però després ja veig a gent estèticament gens pareguda al que tenim predeterminat en el cap que és un blavero, i ho són. O sigui que anem... Blavero, ravero. Blavero, ravero. Clar, que és un perill. Aleshores, si ens trobem algun blavero pel carrer, què podem fer per espantar-lo una miqueta? Agafar l'ampolla de casa i pa! No directament dir-li que sou catalans, aleshores ja serà com... Per exemple, Josep Bou dient soy catalán espantaria un blavero. Home! Rotllo, tu portada de l'americana Josep Bou així davant. Li poses això? Soy catalán, soy catalán! I una quatribarrada, una estelada... O sigui, una estelada ja jo crec que és com... L'escuma per els hi dona un síncope. Exacte. Un disc de Xavi Sarrià, també. Un disc de Xavi Sarrià. Els poseu, jo què sé, una estaca de Lluís Llach... O sigui, teniu estaca literal, no? Saps? Estaca literal. Està bé, això, perquè desapareguin. Bueno, molt bé. Gran guia d'Oriol Lapera, el nostre reporter de confiança. Reporter de confiança, i doncs amb això jo crec que ja hem conegut bastant la realitat del País Valencià. Anem a convidar el programa, jo crec, no? Sí. Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rebassada. Què t'ha semblat el programa, Nerea? Pues sincerament m'ha sorprès molt. O sigui, sabia que fèieu un podcast molt bo, perquè jo ja li ho vaig dir a Marc ahir entre bambolines que en Estrès 10 amic volia que guanyareu vosaltres, encara que no podia dir-ho perquè era la presentadora. Vale? Si no hauria sigut una cacicada que perquè si no haguera sigut com m'imagina, no? Guanya, no sé... No. T'imagines, guanya i ja com, puta merda, se sent al micro. Toma el premi, tio. Agafa el sobre i el llença, en plan de vinga, va. Vale, volia que guanyareu vosaltres perquè pues, me pareix superbé un podcast autogestionat que té més mèrit encara, que sapigueu que els podcasts me donen gossera i vosaltres no, tot i que el podcast dure hora i mitja, 2 hores. Sí. Vale. Pensava que gossera era de gozarlo mucho. No, gossera és perea, és mandra. Vale, sí, okay. Gossera. M'encanta gossera. És una paraula que podeu afegir al vostre vocabulari. A favor. Doncs sí, la veritat. A favor. Això ho defensem. Ser una persona gossa és ser una persona mandrosa. I m'ho he passat molt bé, crec que heu estudiat molt el blaverisme, i crec que cap blavero veurà este vídeo, i si el veuen serà per criticar-nos. Que el vegin. No, i si el veuen... L'important és que parlin. Exacte, i si mos veuen i critiquen, pues així estem. Bueno, pues amb aquest missatge acabem, i gràcies al Casal Nou de Joves de la Prosperitat per seguir-nos aquest espai guapíssim, la veritat, per gravar el podcast, i sobretot a tots i a totes vosaltres per escoltar-nos. Amb parets insonoritzades, eh? No, això és... T'hi acostes aquí i no sents res, i dius, què passa aquí? No és com els sous, això d'ous abans. Sí, més o menys, però professional, no? Sí, això dona gustet així. Sí, no, ja gairebé ni semblem underground, eh? Sí. Ja veus. Recordeu, gent, seguir-nos a les xarxes socials de La Rebassada per veure memes diaris, compartir els millors moments de l'episodi i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres, que és el que Andreu Nin hauria volgut. Ens veiem el proper dijous, 16 de maig a les 4 de la tarda a la plaça Gutenberg de la UPF, i també l'endemà, divendres a les 7:30, si no m'equivoco, 7:15, al Casal Independentista de Badalona, al Casal... Antoni Sala i Pont. Ara, amb la Noelia Caranetzi per fer un repàs de les eleccions, d'acord? I l'episodi sortirà el dilluns vinent. O sigui que d'aquí una setmana tornarem a fer un tomb per La Rebassada i solucionarem un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita però cofoia societat. Fins aleshores, adeu-siau! Adeu! Visca València! I visca la Casella! Visca! La Rebassada, el podcast que es passa da franada.